No, comencem aquest tercer Consell de Barri del mandat a la Teixonera. Doncs avui doncs estem, com cada Consell de Barri, per parlar dels temes més prioritaris, no, del barri entre tots i totes. No, no és una qüestió de temes individuals. Hola, anem seient? Vinga, anem començant. No és una qüestió de temes individuals, que també això ve al final, però com sabeu, no, els qui veniu habitualment als consells de barri, pels qui sou nous, doncs ho anem explicant. Bueno, primer que estem gravant el consell de barri perquè així estigui disponible a la web del districte i ho tinguem com a acta, vale? I segon, que aquest Consell de Barri, com us deia, recull els temes que són més prioritaris per parlar aquí a la Teixonera. Qui decideix quins són els temes més prioritaris? Això no ho fem nosaltres sols com a Ajuntament i com a Administració, sinó que els temes els fixa la Comissió de Seguiment, que està formada per les principals entitats de la Teixonera i també hi estem nosaltres com a administració. I en aquest espai és on es fixa quins són els temes que requereixen precisament d'un debat col·lectiu, que necessiten, no, d'una informació, doncs, perquè siguin urgents o perquè siguin temes que ens acompanyaran durant tot el mandat, però que necessiten d'un seguiment, no? O temes, com us deia, sobretot que són importants que puguem parlar entre tots. També hi ha un espai, com us deia, per les preguntes o pels requeriments, un torn obert de paraules que va al final de tot, vale? Aquí avui ens acompanyen l'Eduard Vicente, que s'acaba d'aixecar, el nostre gerent. Jo sóc la Mercedes Vidal, la regidora del districte, ja ens coneixeu. Aquí tenim el Pau, el nostre conseller tècnic, i tenim novetats a la taula, no, a part del vicepresident que ens acompanya, ja el coneixeu com a membre de l'entitat. Però tenim un nou conseller de districte, de barri, perdoneu, el Fernando, que substitueix a la Elsa. La Elsa, tot i que es va acomiadar de molts de vosaltres, que venia exercint de consellera de barri aquest any i mig, la Elsa, diguem, amb les entitats amb qui ha tingut més tracte o persones amb les que s'han anat reunint individualment, doncs ja us ho va explicar, ella ha marxat a viure fora i llavors doncs assumeix ara les seves responsabilitats al Fernando, que, bueno, doncs esperem que us feu a la seva presència, perquè a més és una persona que li agrada molt caminar-se als barris amunt i avall i el veureu sovint per la Teixonera, igual que per altres parts del districte. Doncs vaig a l'ordre del dia, vale? Com us deia, és un ordre del dia que fixa la comissió de seguiment, i en primer lloc hi ha una informació, temes d'informació i retorn de les actuacions efectuades i previstes des del darrer Consell de Barri, temes que han sortit a l'anterior Consell, que afecten moltes vegades, doncs, qüestions més petites de manteniment o altres temes més menors, i que fem una mica el seguiment fins a on ens és possible, no, de quin és l'estat d'aquests temes. Aquesta part la farà l'Eduard, diguem que és una mica de seguiment més administratiu. També parlarem del PAM i del PAT, o sigui, del Pla d'Actuació Municipal i del Pla d'Actuació del Districte, que són, diguem, els documents, no, on es recullen totes les actuacions per fer en aquest mandat, tant a nivell de ciutat com a nivell de districte, no? Pensem que és, diguem, una espècie de full de ruta tant a nivell de ciutat com de districte. Llavors, el següent punt serà el tema de la cobertura de la ronda de dalt. És un punt informatiu, parlarem de com està la qüestió, doncs, en l'actualitat. El tercer punt és un punt més innovador, que és el pla de barris, és un tema del que cal parlar i molt especialment aquí a la Teixonera, ja veureu per què.
El següent punt és la constitució de la coordinadora d'entitats de la Teixonera, que ens presentaran ells mateixos, ara no el veig, a l'Andreu, que ens farà la que ens farà l'explicació. I llavors començarem en el torn obert de paraules amb dues paraules que estan demanades per a unes qüestions concretes que vol explicar el barri i l'associació de veïns, el projecte Fem Difusió, que això ho farà la Vanessa. No la veig. Vale. Hola, Vanessa. Doncs, i també el projecte de solars buits que l'explicarà el Toni. Molt bé. Doncs, una mica aquest és l'ordre del dia i després d'això, doncs vindran totes les preguntes i qüestions que hagueu entrat per escrit al principi de la sessió i intentarem donar resposta fins on ens és possible. Doncs, llavors comencem amb aquest punt d'informació i retorn de les actuacions i de temes sorgits des de l'últim Consell de Barri. Anem amb l'Eduard. Amb el punt informatiu fem un punt informatiu que només expliquem i que després tot el que sorgeixin de controvèrsies, de dubtes o així, ho deixem pel final. Amb el tema de la ronda sí que obrim un torn i parlem de la ronda, però amb el punt inicial no obrirem un torn perquè si no ens allarguem molt a cada punt i anem acumulant molta estona. Amb el punt inicial no, però després amb cada punt tindrem un torn. Bona tarda. Qüestions molt puntuals que van sortir al Consell de Barri que vam tenir el 13 de juny passat i quedaven pendents algunes de revisar o de donar informació complementària. Es va plantejar la qüestió de Santa Rosalia 91, també una mica l'estat de situació de l'enderroc que estàvem treballant. Això encara ho tenim, diguem-ne, en fase judicial de respondre a unes al·legacions, no m'estendré a nivell tècnic jurídic, però estem pendents de que en foro jurídic de procés tinguem novetats per seguir avançant amb la voluntat municipal de realitzar aquest enderroc. Sí que hi havia diverses qüestions del solar de Retrafranca, a nivell de tancaments, de ballat, diguem-ne, amb la connexió de l'espai que dona cap al centre cívic, per la part de darrere, això també ja s'ha intervingut i s'estan arranjant aquests aspectes, i també la possibilitat de fer una posta al dia amb una part superior que dona al carrer Arenys, diguem-ne, cap a les escales de Can Besora per habilitar-ho com a espai per a horts urbans. Això també està prevista una intervenció les properes setmanes per acabar-ho d'arreglar d'acord a la petició que a nivell veïnal es feia. Hi havia un tema que s'havia demanat a nivell del carrer Samaniego Misop de veure places d'aparcament, unes pilones, això es va revisar amb Guàrdia Urbana i es va considerar que la senyalització era correcta i en aquest sentit no intervenir-hi. Ens va demanar també un veí la possibilitat d'intervenir a nivell de voreres al carrer Samaniego i de soterrament de companyies elèctriques i telefonia. Això ho vam revisar in situ amb serveis tècnics i veritablement és una actuació que requereix inversió, diguem-ne, una inversió per remodelar integralment el carrer i fer aquest possible soterrament de línies. Això quedaria posposat per veure en quin àmbit d'oportunitat podem o no decidir el fer aquest arranjament del carrer Samaniego. Hi havia una veïna que va demanar informació sobre el solar Santa Gemma número 13 perquè estava en situació malament, diguem-ne, mal mantingut. És un solar privat. Vam constatar que a l'abril del 2015 nosaltres ja havíem impulsat un expedient d'execució subsidiària i es va fer una neteja en aquell solar. També tenim regulada, diguem-ne, de manera homologada una colònia de gats. És com tenim ara per ara aquest solar a Santa Gemma número 13. Després algun detall més, sí, per quasi últim, un veí ens demanava unes dificultats que tenia per posar ascensor a la seva finca del carrer Arenys 46. Això ho vam revisar, vam detectar que ja aquesta comunitat havia presentat llicència,
El Consell de Barri va ser el 13 de juny i precisament això va provocar que el dia següent ens van presentar una sèrie de documentació per subsanar unes deficiències que tenien i amb tot això ja sabia a finals de juliol ja vam donar per subsanat l'expedient i es va portar a la comissió d'ascensor per tirar endavant. Al marge d'aquests temes de detall que van sortir al Consell de Barri, tres informacions més que volíem compartir amb tots vosaltres. Estem fent una intervenció d'arranjament a petició sobretot de l'Associació de Veïns de la plaça Teixonera amb la confluència de Fastenrat amb Rossell. Hem fet un projectet que l'hem estat fent diguem-ne aquest seguiment. Les obres estan en marxa, jo crec que en un parell de setmanes ja estaran concloses. Ens falta acabar de revisar temes en parcs i jardins i uns temes també dels graons de les escales. Hi ha qüestions que estem treballant, si no veieu coses clares en el torn després ho comentem. També informar que estem a sobre de la promoció de vivendes que s'ha fet a la zona que deien de Puigfel, a Teixonera, diguem-ne. El promotor privat ja ha acabat pràcticament els edificis, ja tenim, com sabeu, veïns que estan visquent allà. La zona encara la tenim tancada perquè els ja correspon a ells, era la seva obligació urbanitzar aquestes noves places que s'han creat, i jo crec que en pocs dies es podrà ja obrir al públic perquè estem pendents d'uns ajustos que han de fer perquè els nostres responsables d'espai públic puguin donar-les per vàlides per poder funcionar. Quan això tira endavant, és un espai que guanya el barri, que donarà certa connexió amb el futur, bueno, amb l'actual mercat del Vall d'Hebron, però sabeu que al febrer iniciarem les noves obres del mercat del Vall d'Hebron i això començarà en marxa. Hi ha tot un creuament d'escales i rampes entre una banda i l'altra per fer servir aquest espai i també tinguem previst que més endavant amb la intervenció del mercat per la banda darrera, diguem-ne, i anirà el futur ascensor també per connectar els dos nivells del barri en aquest sentit. I per últim, per completar una última informació, vam engegar aquest estiu una campanya de convivència amb agents de convivència a diferents punts, a diferents barris del districte, i a Teixonera vam intervenir durant uns quants dies, sobretot amb dos espais, a la plaça de Teixonera que comentava abans i a la plaça del Vall d'Hebron, sobretot molt focalitzat a conscienciar la gent, els que tenen gossos, el fet de ser nets, diguem-ne, en aquest sentit, saber compartir l'espai dels animals, dels gossos, amb la resta de la ciutadania, sobretot amb qüestions de neteja. I això seria una mica el resum, síntesi. Sí, jo explicaria una mica en quin moment estan el pla d'actuació del districte i el pla d'actuació municipal. Sí que afegir dues coses molt petites que també s'han fet des de l'últim Consell i que són d'aquelles coses que, tot i ser petites, venien arrossegant-se des de fa uns quants consells. Un és, per exemple, la senyalització de l'estació del Coll Teixonera, la indicació de que la sortida més propera al Parc Güell, tot i que la parada del Coll Teixonera no hauria de ser la que la gent que vagi al Parc Güell agafi, sí que com a mínim els que arribin que surtin pel tros del coll i no aquí al mig de la Teixonera i hagin de caminar mitja hora, si ho fan bé, fins al Parc Güell. I per altra banda, els semàfors del costat del Parc de Bombers, que també eren un assumpte que s'anava repetint, també fa un parell de setmanes, si no m'equivoco, es van posar en funcionament, eren uns semàfors que estaven instal·lats però no funcionaven, i ara hi ha també, no?, com una d'aquestes coses que anaven reiterant-se, que també s'ha resolt. El tema del pla d'actuació municipal i el pla d'actuació del districte, com ja tots i totes sabeu, cada mandat es fa un document que és la guia, diguem, de l'actuació municipal del mandat. Què ha de fer l'Ajuntament durant aquest mandat? Fins ara, diguem, es feia una aprovació inicial i després es feia un procés participatiu. Aquest cop s'ha fet al revés, es va fer un procés participatiu on es van fer vora 300 trobades presencials a nivell de tota la ciutat, es van fer una plataforma digital perquè la gent pogués participar també via online, que era el Decidim Barcelona, on a més una de les propostes que s'impulsaven des d'aquí, des de la Teixonera, a l'hora diem que la resta de barris de l'entorn, que era la cobertura de la ronda, era la que va obtenir més recolzaments per part de la ciutadania i per tant un procés que va tenir cert seguiment a nivell ciutadà.
a banda de la part digital i de les trobades, hi havia tot una feina prèvia d'acumulat dels anys de tota la feina que s'havia anat fent amb els plans de futur, amb els diferents escrits que han fet les entitats de què necessita la Teixonera, què necessita cadascun dels barris. Tot això es va acumular i es va fer un document, no?, que era la proposta municipal, la proposta del govern, que es va presentar el juliol. El juliol es va fer la presentació, la resposta de, com a govern, quines actuacions de totes les propostes que hi havia fetes a la plataforma Decidim Barcelona o les que havien entrat des dels diferents espais, si s'incorporaven o no a la proposta del govern i amb quina manera, no? Perquè hi havia propostes que podien ser molt concretes d'un barri i s'acceptaven però d'una manera més genèrica perquè tinguessin una lògica de districte o de ciutat. Aleshores, tot això, el juliol es va fer una primera resposta a la ciutadania, fos col·lectivament, diguem, fossin entitats o col·lectius o fossin persones individualment que haguessin fet aportacions, i fa un mes més o menys es va iniciar la tramitació administrativa del pla d'actuació municipal. Nosaltres parlem com si fossin dos documents, el pla d'actuació municipal, que és el full de ruta de la ciutat, i el pla d'actuació de districte, que és el full de ruta del districte, però la tramitació és un de sol. El pla d'actuació municipal recull, diguem, no?, que ha de passar a la ciutat, recull els 10 plans d'actuació dels 10 districtes. Es va iniciar la tramitació i no va sortir endavant, diguem, no es va aprovar inicialment per manca de suports al pla d'actuació municipal. Ara mateix estem pendents a nivell de ciutat de com es fa, diguem, no?, a partir d'ara, com si es pot mirar d'establir un full de ruta que sigui compartit amb la resta del plenari, si es pot mirar de com s'articula el dotar-nos d'un document que guiï l'actuació en base a aquest procés participatiu i en base a tota la feina feta per les entitats. Estem pendents de concretar-ho perquè, com us deia, el procés és un, és a nivell de ciutat i es fa a l'hora, diguem, no ens podem inventar un procés independent a Horta Guinardó, i per tant estem esperant a veure com ho tramitem a partir d'ara. Quan anem tinguent més informació ja us anirem informant, perquè va ser, si us recordeu, fa dos consells, va ser un dels punts centrals, va ser la recollida de propostes pel pla d'actuació del districte i pel pla d'actuació municipal, i per tant també quan anem tinguent com acaba això, no?, respostes més tancades, ja us ho anirem dient. Ara a la web del Decidim està disponible aquesta primera proposta del govern, i haurem d'anar acabant de veure com es concreta aquest document. Independentment, diguem, de com acabi aquest document i si es fa més o menys ràpid, l'Ajuntament segueix treballant, és a dir, no és sense pat, diguem, l'Ajuntament segueix funcionant i segueix actuant. Sí que volem tenir un pla d'actuació del districte que guiï l'actuació municipal i que sigui el més consensuat i participat possible, però que no hi sigui no vol dir que l'Ajuntament estiguem sense fer res. Doncs passem al següent punt, que és la cobertura de la Ronda de Dalt. Aquí sí que, si de cas, com són punts més monogràfics, aquí ja obriríem un torn de paraula, tot i que és un punt merament informatiu. Aquest projecte, el de la Ronda, doncs és un tema cabdal que ens anirà acompanyant durant tot el mandat i que és necessari que anem fent actualitzacions i una mica el retorn, no?, de com va avançant. Però fem-nos a la idea, no?, de que serà un tema, doncs, recurrent, si no a cada consell de barri, doncs gairebé a tots els consells. Perquè estem parlant d'una obra molt important, d'una qüestió de ciutat que de fet s'estendrà no només durant aquest mandat, sinó durant els propers, no? Estem parlant d'una obra de gran envergadura, de gran magnitud, que de fet doncs recull una demanda històrica dels barris de l'entorn de la Ronda que pateixen les conseqüències d'estar al costat d'una gran infraestructura viària i que
doncs, venen demanant des de fa molts anys, doncs, mesures que ajudin, no, a cosir aquests barris que queden ara mateix interromputs per aquesta gran infraestructura. Nosaltres, diguem, com a força de govern, doncs, en el nostre programa electoral, doncs, portàvem el fet de fer actuacions sobre la ronda, i aquesta qüestió ja es va posar sobre la taula, no, doncs, des del primer dia per part de les entitats dels barris de l'entorn com a qüestió molt prioritària, no? De fet, també durant el procés que ara explicava el Pau del PAM i del PAT, concretament, bueno, doncs, se'ns va fer arribar aquesta demanda de diverses formes, i a més en el procés del PAM i del PAT, doncs, va quedar molt prioritzada a nivell de ciutat. Això fa que a l'hora de distribuir les inversions, doncs, una de les inversions més grans a nivell de ciutat, doncs, vagi per aquest projecte, perquè precisament així l'ha prioritzat la ciutadania, doncs, organitzada sobretot a l'entorn de les associacions de veïns dels barris de la Ronda. En aquest cas, s'ha previst una dotació pressupostària de 15 milions d'euros per aquest mandat. Aquests 15 milions d'euros serviran per fer actuacions diverses que inclouen, doncs, també cobertures en alguns punts. Aquest projecte, doncs, s'ha d'anar concretant amb els veïns de l'entorn i amb els serveis tècnics de BIMSA, que són qui està encarregat de la seva redacció, i diguem, doncs, aquesta inversió de forma prioritària, doncs, nosaltres demanàvem que es pogués destinar al districte d'Horta-Guinardó, perquè és el que té un major tram de ronda on no s'hi ha actuat des de la seva obertura, doncs, als anys 80s, 90s. De fet, el projecte existent, això, doncs, ve de l'anterior mandat, on hi ha un avantprojecte que contempla, doncs, des del districte de Gràcia fins al districte de Nou Barris, evidentment, doncs, passant pel districte d'Horta-Guinardó, que, com deia, és el districte que té més superfície de ronda, doncs, sense cap actuació des del seu inici, no? A Nou Barris sí que se n'han fet actuacions en mandats, diguem, molt anteriors, però aquí a Horta-Guinardó encara no s'ha actuat. Llavors, el que demanàvem també des del districte és que aquest pressupost es pugui destinar de forma prioritària a les cobertures i a les actuacions a fer de pacificació aquí en el districte. I això serà, efectivament, el que s'aconseguirà, també tenint en compte que estem parlant d'una obra milionària de molts milions d'euros, i que aquests 15 milions, doncs, aniran a, diguem, s'utilitzaran per donar cobertura a una zona, no, on realment s'hi pugui actuar en aquest mandat amb aquesta quantitat. Hi ha molts aspectes de la ronda, molts trams, no, a cobrir. Aquí a Horta-Guinardó tenim una obra tan gran va dividida en diferents lots. Només la redacció de projectes, ja estem parlant de xifres que sobrepassen el milió d'euros, estem parlant. Llavors, imagineu-vos, no, de la seva execució, obres molt complicades, molt cares, no? Doncs, el que intentem és que aquests 15 milions d'euros que es gastaran d'aquí al 2019, doncs, es faci en un espai on, diguem, es pugui obtenir un rendiment, no? No en obres que siguin lo suficientment cares, no, com per poder-les abordar en un mandat posterior, intentant, no, doncs, tenir un pressupost addicional. Doncs, com us deia, començarem aquest mandat amb aquests 15 milions. Ara els projectes estan en redacció per part de l'equip de BIMSA, i aquests projectes també contenen, diguem, no són només l'avantprojecte de tots els lots, que és una qüestió que s'ha d'abordar, sinó
també contenen per fer projecte executiu. Això vol dir un projecte que ja estigui llest per entrar en obres el més aviat possible. Doncs, evidentment, aquests projectes executius seran on es destinaran aquests diners de forma prioritària i per on es començaran les obres aquí al districte d'Horta-Guinardó. Tenim pendent la convocatòria de la comissió de seguiment, que és la comissió a nivell de ciutat, que reuneix a tots els barris que estan a l'entorn de tots aquests projectes, de tots aquests lots, per donar més detall quan puguem. Esperem fer-ho durant el mes de desembre, però mentrestant, no, doncs sí que els consells de barri anem oferint informació actualitzada fins on la tenim d'aquest projecte, que esperem, no, doncs que pugui beneficiar aquests barris, no, sobretot a nivell de la Teixonera, doncs durant aquest mandat. I ara sí que obriríem un petit torn de paraula per si hi ha algun aclariment sobre aquesta qüestió, també amb la salvedat, no, de que és un punt informatiu i no tenim, doncs, massa més informació de la que hem donat. Aquí recordar-vos que, com que gravem el Consell, espereu que us arribi el micròfon, perquè així s'ho sentirà amb el vídeo que penjarem a la web. En primer lloc, m'agradaria donar la benvinguda. Es troben a la sala les associacions de Vall d'Hebron Nord, com és l'associació de Vall d'Hebró, com és l'associació de Montbau, com és l'associació de Sant Genís, com és l'associació, diguéssim, de la Font del Gos i, per suposat, l'associació La Teixonera. A veure, senyora regidora, si jo tingués el mateix temps que parlen vostès, no em dirien el metralleta. Em diuen el metralleta perquè nosaltres tenim un temps molt curt i aquest curt tenim que donar-lo tot. La ronda és una cosa que els veïns patim des de fa molts anys, des del 92 que es va fer, patim la ronda. La ronda no és una cosa que vingui d'ara, és una ronda, com vostè ha dit molt bé, que és de molt temps. Però, per exemple, jo li puc dir avui que des de l'abril d'aquest any que vam fer la reunió amb la senyora alcaldessa, i des de llavors no hem tingut ninguna notificació, com vostè ha finalitzat ara, que deia que seria la coordinació de veure'ns, diguéssim, no ens hem vist. Des que vam fer l'última reunió amb la senyora alcaldessa, no hem vist, però sí que és veritat que nosaltres, com continuem treballant, perquè són molts anys els que portem, ens hem entrevistat amb el Josep Rull, conseller delegat del Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Suposo que el senyor Rull ja deu haver parlat amb la senyoreta Janet, referent amb aquest aspecte de la ronda. També tindran notícies del síndic de Greuges, diguéssim, de Barcelona. També hem estat amb la síndica de Catalunya i la síndica de Barcelona, que m'he equivocat. La FAP, també, que vostè la deu conèixer ben bé, que havia sigut vicepresidenta de la Federació d'Associacions de Barcelona i en la qual, pues, també recolza el que són les rondes. Però s'ha oblidat al parlar de lo més important. Nosaltres amb l'alcaldessa vam exigir i exigim sempre lo pactat i lo consensuat, no allò que ja sabem de molts anys que s'han presentat molts treballs. Amb els últims de BIMSA vam ser nosaltres els que vam tindre que portar el sistema dels estudis, això ja ho sabíem, tot està ja passat. Vull dir que ja ho hem estudiat i la pregunta que el primer que li faig és: amb aquests 15 milions que vostès diuen que van de nou barris hasta Gràcia. Bueno, 15 milions. Llàstima, perquè el pas que anem amb aquests 15 milions no arribarem al 2.500 a l'any, d'aquí 5 cicles, a lo millor la ronda estarà tapada. El que no m'explico és de la ronda, com per exemple a nou barris tenen ja tapat el 70 i el 80%. A nou barris, quan es va fer, es va comptar amb Vall d'Hebron, es va comptar amb uns altres, no, es va fer nou barris. Quan Sarrià es va fer el 40% i es va tapar, es va comptar amb Vall d'Hebron?
no es va comptar amb Valle d'Hebron. Quan es va fer, diguéssim, per exemple, pues, on estan vostès, a l'Ajuntament, l'anella que s'ha destruït, bueno, les glòries, una anella que va costar, bueno, no vull dir la quantitat, perquè seria de sociutat de guàrdia, que ha durat del 92. Ara, a nosaltres ens van prometre, quan vam fer la ronda de dalt, que es taparia. Que es taparia. Estem avui, l'any que estem, i no s'ha tapat, ni està el govern actual, que són vostès, per la iniciativa de cobriment de la ronda de dalt. Solament repetir-li aquesta pregunta. Quan vostè parla de la ronda, parla de lo consensuat amb els veïns? Perquè a la Casa Gran també van fer, diguéssim, una consulta que tots els partits polítics presents van votar, i és veritat que vostès es van abstenir, i és veritat que s'ha incorporat el PSC i també es va abstenir, ja que estan també amb el govern. Això és a la Casa Gran, fa poc temps va passar, diguéssim, i bueno, doncs teníem alguna persona del PSC que estava molt amb el tema, i ara a l'estar al govern doncs també és un poquet doncs desechable, no? Tampoc està, per exemple, el senyor Modol. El senyor Modol estava molt amb el que era el cobriment de la ronda de dalt, i que comencés tot allò que diu vostè, que estan tots els pactats, que estan en... Nosaltres diem, es farà el pactat? Perquè si no es farà el pactat, guardin aquests diners per on faci falta. No volem. Miri, per exemple, vostè diu, no n'hi ha diners, però tenen el tramvia de la Diagonal, 200 milions per una empresa privada, el tramvia de la Diagonal, quan hi ha autobusos, el tramvia de la Unió, 200 milions. Està molt bé. Està molt bé. Per una empresa particular. Carai, 200 milions de pessetes. D'euros, millor, m'he equivocat, d'euros. Carai, i en canvi diuen, és que això és un... Nosaltres, quan diem la ronda de dalt, quan he dit que ens hem entrevistat amb persones, diem la Generalitat, a l'Ajuntament, al Govern i la Comunitat Econòmica Europea, que tenen ajudes per les obres del PAM, de ciutat. Obres de ciutat. El que passa és que es té que posar imaginació, treball i ganes. I quan no n'hi ha ganes i es vol oblidar, doncs no es fa res. Senyora regidora, li va costar el tramvia amb un govern anterior al puesto. Si vostès van pel mateix camí, recordi que també li costarà el puesto pel mateix, perquè un dona a la pedra no una vegada, dues vegades. Així que li requereixo que una altra vegada, ja per finalitzar aquest tema, si vostè estaran pel tema el consensuat amb els veïns. Això és el que totes les associacions de Barcelona, de Vall d'Hebron Nord, volem, el consensuat, que ens ha costat molts anys i no ho volem perdre, res més. Alguna altra intervenció sobre només sobre el tema de la ronda, eh? Vale, yo quería puntualizar lo que usted ha dicho, señora regidora, que en nombre de todas las asociaciones de Vall d'Hebron Norte, que no se exceda esta comunicación que nos tienen que dar por parte de Vinsa más allá del mes de diciembre. Eso es un requerimiento que le hacemos todas las asociaciones de Vall d'Hebron Norte que estamos reivindicando el tema de cubrimiento de Ronda de Dalt. Simplemente esto, que no nos digan que no los tienen preparados, que no van a dejar para el mes de enero, febrero o marzo, no. Simplemente decirle como fecha tope mes de diciembre, nada más. Hi ha alguna intervenció més del tema de la ronda? No, ràpidament, sobre el tema de la reunió de comissió de seguiment, nosaltres des de districte estem apretant perquè sigui el més aviat possible. De fet, si fos per nosaltres seria ara mateix ja, en aquest mes, però és una reunió de ciutat on s'han de quadrar agendes de moltes persones i nosaltres doncs, esperem que es pugui fer el més aviat possible i intentem, evidentment, que no passi d'aquest any, perquè de fet els tècnics continuen treballant, estan fent feina, o sigui, s'està fent
feina i molta, perquè de fet la quantitat destinada només a la redacció de projectes en una obra tan important, com deia abans, no? Doncs són molts diners i evidentment doncs, hi ha molta gent treballant per la redacció d'aquests projectes i per la seva concreció. En tot cas, ja hi ha molta feina feta. De fet, el que comencem és a comprometre'ns des del primer minut que arribem a Horta-Guinardó amb la qüestió de la ronda. De fet, serem la primera administració des de que es va fer la ronda que farem actuacions a Horta-Guinardó, ni més ni menys que per valor de 15 milions d'euros, perquè abans es parlava del tramvia i 200 milions d'euros, però nosaltres encara no hem fet públic quina és la inversió que es destinarà al tramvia en aquest mandat, perquè una cosa és els diners d'inversió, d'operació, de compra de trens, de tota l'execució i l'operació d'un transport determinat, i una altra cosa és pressupost d'inversió. Doncs, quan ho vegin, doncs, ho veuran, que aquesta, doncs, com correspon, serà una de les obres, com ja ho he dit, amb més pressupost de tot Barcelona, com correspon a una obra de ciutat que a més es va prioritzar d'aquesta manera pels veïns i veïnes. De fet, està molt bé que s'entrevistin amb el senyor Rull. Si aconsegueixen treure-li algun compromís pressupostari, si us plau, doncs aviseu-nos, perquè nosaltres no hem aconseguit que la Generalitat es comprometi no ja en aquesta obra nova, sinó en obres que havia de pagar i manteniments que ens ha de pagar. La realitat, i és així, doncs ja ens agradaria que fos una altra, és que només s'estan tirant endavant obres on està invertint l'Ajuntament de Barcelona. Ni la presó de la Model, ni la Sagrera, que ahir doncs, vam recordar a l'Estat que no està complint amb els seus compromisos, doncs som l'Ajuntament amb el nostre pressupost, que evidentment és més modest que el d'administracions que tenen 15 vegades el nostre pressupost, doncs estaria molt bé que s'hi comprometessin. Nosaltres, encantats per trobar altres fonts de finançament, perquè també es parla d'Europa, però Europa no finança projectes viaris. Europa ens crida per finançar, per exemple, jo vaig anar no fa massa a Brussel·les, per pressupostos de com substituir els autobusos per autobusos més nets. Com que Barcelona és capdavantera en aquesta qüestió, Europa el que fa és premiar ciutats que ja estan fent un esforç inversor i llavors t'ajuden a fer més, però no assumeix costos d'infraestructura viària, sinó que ajuda, doncs, per exemple, amb aquesta qüestió dels autobusos, a fer un transport públic més net. Nosaltres hem buscat fons de finançament. De fet, estem presentant-nos a moltíssims projectes europeus, però no n'hi ha cap que porti a l'epígraf inversions, grans inversions viàries. Això no existeix. No existeix. Els mitjans amb els que comptem per abordar aquesta gran obra són els nostres i els estem posant, prioritzant-los per davant de moltes altres coses que es faran en aquesta ciutat. Aquests 15 milions poden semblar que no són molts, però és un esforç inversor molt gran per un ajuntament com és Barcelona. De fet, nosaltres estem per aquesta iniciativa, estem per aquest compromís i precisament, no? Doncs com deia, quan es va fer Nou Barris o quan es va fer Sarrià, no? Doncs qui ens va preguntar a Horta-Guinardó? Doncs ara aquest mandat és l'hora d'Horta-Guinardó. Ara aquests diners s'invertiran aquí en millores, en pacificacions i en cobertures. Doncs precisament doncs és aquesta la inversió que demanem. Doncs si us sembla, passem al següent punt, que és el pla de barris. Anem amb moltes inversions per aquests barris. Que ens ajunti la Mariona Prats, que és la tècnica del pla de barris, i continuem. Lluís, has fet moltes preguntes. Has estat parlant molta estona, tu i la Maria José. No, la Maria José sí que ha fet una pregunta molt concreta, però tu has fet tropecientes. Consensuarem moltes coses amb vosaltres. És així. Bueno. Doncs passem al tema del pla de barris.
és un pla que de fet com a ciutat doncs ens fa molta, molta il·lusió presentar, perquè és una de les qüestions prioritàries que tenim, diguem, per aquest mandat. Abans hem parlat, no, de totes les necessitats acumulades dels barris, no, de tots els temes prioritaris als quals cal donar resposta. I això és així perquè Barcelona és una ciutat eminentment desigual, i ho és de forma històrica. Les desigualtats en aquesta ciutat han existit sempre, però en la darrera dècada, els últims anys, doncs, hem patit un procés on aquestes desigualtats s'han eixamplat com mai. Això vol dir que els barris més desfavorits, els barris més pobres, s'han empobrit encara més, que ja ho eren, i que els barris més rics s'han fet encara més rics. Llavors, la distància entre els barris més benestants de la ciutat i els barris més desfavorits, doncs, s'ha fet molt gran. La nostra primera prioritat com a administració local ha de ser treballar per evitar aquesta situació i que com a mínim continuïn creixent les desigualtats. I això només es pot fer d'una manera, que és invertir de forma prioritària en els territoris que més ho necessiten. Perquè si estem parlant de desigualtats, no, i de revertir desigualtats, això no ho podem fer tractant a tots els barris per igual, perquè és injust tractar de la mateixa manera els que són desiguals. Si partim d'una desigualtat de base, per poder-la solucionar hem de destinar més recursos a qui més ho necessita. I això és precisament el que persegueix el Pla de Barris. El Pla de Barris, doncs, es centra en els barris més desfavorits de la ciutat. Ja ens agradaria que pressupostàriament ens donés per molts altres barris, perquè aquest pla ara mateix se centra, es faran unes actuacions a l'entorn d'una quinzena de barris de la ciutat, tenim 73, i aquests 15, doncs, no són els únics que ho necessiten, però sí que són els que estan, diguem, més mancats d'inversió històricament, els que acumulen, doncs, més mancances, i els que necessiten, per tant, aquesta inversió extra, no? Perquè és aquesta la primera característica del Pla de Barris, que és una dotació de recursos extraordinària respecte a la que ja es fa a partir del pla d'actuació del districte i del pla d'actuació municipal. O sigui, amb els recursos que ja estan en curs, no, treballant-se al districte i en concret en el barri de la Teixonera, doncs afegim un increment extraordinari de recursos per temes addicionals. I així és com intentarem, doncs, pal·liar les desigualtats. Per què, no, en aquest cas, coneixeu, no, que hi ha un pla de barris en funcionament, potser ho heu sentit, a l'Eix Besòs, en uns barris, no, com són el Bon Pastor i el Baró de Viver, no, barris que també tenen moltíssimes necessitats, però també el Pla de Barris, doncs, tenia un eix muntanya, diguem, que doncs agafava barris que històricament tenien aquestes mancances. Aquí al nostre districte, doncs, són els barris de Sant Genís i de la Teixonera, per això de fet, doncs, estem explicant aquest pla avui en aquest Consell de Barri, els que rebran aquesta inversió extraordinària, que consta de 15 milions d'euros a repartir entre les actuacions que es realitzin en aquests dos barris. Doncs, a part de tota la inversió que rebrà el districte de forma ordinària, del manteniment, de totes les actuacions que es faran a la Teixonera durant el mandat, doncs afegim aquests 15 milions d'euros a repartir entre Sant Genís i la Teixonera. Això doncs es farà amb diferents característiques, no? Una d'elles també és la transversalitat de les actuacions. Què vol dir això, que queda així com en genèric? El que no volem és afrontar la desigualtat, que és un problema terriblement complex, que té moltes derivades, que afecta moltes qüestions, que afecta la salut, que afecta l'equitat entre homes i dones, que afecta l'educació, que afecta l'urbanisme, no? Des d'una única perspectiva o des d'una perspectiva que no tingui en compte les altres. Si volem ser exitosos a l'hora d'afrontar aquestes desigualtats, doncs ho hem de fer d'una manera transversal, mirant alhora totes les necessitats i com donar-hi compliment. Un punt que està lligat,
doncs, que està molt lligat a aquest últim, és una voluntat de col·laboració interadministrativa. Jo abans he parlat de salut, he parlat d'educació, de treball, que no havia parlat, d'ocupació, però que és un dels trets principals on se centraran, no, el pla de barris. Doncs són competències que no són ni molt menys exclusives de l'administració local. Doncs, compartim aquestes competències amb altres administracions i per tant la seva col·laboració és essencial perquè aquest pla, doncs, es dugui a bon terme. Un altre tret fonamental és l'apoderament veïnal tant en la definició com en el seguiment i la gestió. Això què vol dir? Que les actuacions del pla de barris no les podrem fer sense el concurs del territori, sense la seva participació efectiva. I això és perquè són precisament les entitats les que millor coneixen quins són els espais de desigualtat, quines són les xarxes i els recursos existents hores d'ara per poder-hi donar suport, i que a més és una qüestió, doncs, també molt lligada al següent punt, que és una certesa, els barris que millor resisteixen o que millor poden afrontar doncs, situacions de crisi, situacions complexes, són els barris que tenen un teixit associatiu més fort. Doncs, per tant, aquest pla de barris també ha de servir per reforçar aquest teixit associatiu i per fer-lo dialogar entre totes les entitats presents al territori. No estem parlant, estem parlant de territoris que tenen una certa presència d'entitats, però la idea és potenciar-ho encara més amb la seva participació en el pla de barris. Insisteixo, tant en la definició com en el seguiment i la gestió. Això no és una qüestió de què opino, no? sobre què es farà amb el pla de barris, sinó que serà molt necessària la implicació de les entitats per dur-lo a terme. Quins sorolls. Una altra qüestió molt important és la capitalització de l'experiència en els processos previs de transformació urbana a Barcelona i Catalunya. Partim sobretot de l'exemple de la Llei de Barris. La Llei de Barris de la Generalitat, que és un dels millors projectes. Un segon, com que han sonat ja diverses sinfòniques de mòbil, podríem intentar tots i totes apagar o silenciar o posar en mode avió, o cadascú el que em prefereixi, tots els mòbils des d'ara ja fins al final del Consell, perquè és una mica incòmode estar parlant o estar escoltant i que vagin sonant sorolls de diferents tipus a diferents bandes. Ha sonat algun, el primer vale, se'ns escapa, però la resta, sisplau, apaguem-los tots a partir d'ara, que no sonin massa més. Gràcies. Com si estuviéramos en el cine. Vinga, doncs com us deia, és molt important l'experiència de diguem, aprendre dels errors i dels encerts d'experiències prèvies de grans inversions i de transformació urbana. Perquè, per exemple, no, com deia, la Llei de Barris, que és un dels millors projectes que s'han portat a terme en aquest país per pal·liar les desigualtats i que així es va mesurar, no, al cap dels anys, i que els territoris que van rebre aquesta inversió i que la van utilitzar efectivament van millorar en qualitat de vida i fins i tot en nivell de salut i en esperança de vida, no? Doncs aquesta Llei de Barris, doncs, també va tenir els seus problemes. Doncs, per exemple, sobretot es va centrar molt en les actuacions urbanístiques i ara el que volem, no? Doncs, és també aprendre d'aquest procés i que aquesta nova inversió que destinarem des de l'Ajuntament i també amb l'ajuda de diferents projectes europeus que ens ajudaran a finançar aquest pla de barris, doncs és una mirada molt més àmplia, no? I per últim, doncs, també un compromís d'avaluació i de rendició de comptes, perquè tot el que fem hem de ser capaços tant de fer-ho col·lectivament com d'explicar-ho, no? Tant en què invertim aquests recursos i com els prioritzem. Els àmbits d'actuació del pla de barris, deia que han de ser diversos, perquè per necessitat la desigualtat és un fenomen complex i que afecta moltes àrees de la vida, no? Llavors, els projectes del pla de barris i que pugui finançar el pla de barris estaran centrats en aquestes quatre àrees, però han de tocar-les totes quatre. No pot ser, no, que en un barri, doncs, alguna d'elles quedi sense tocar, perquè llavors no estarem afrontant la desigualtat de la forma en la que hauríem d'afrontar-ho i ens deixaríem coses. En primer lloc, el medi urbà, no, com deia, no hem de fer
únicament actuacions urbanístiques, però també són molt importants les actuacions urbanístiques, totes les que es refereixen a espai públic i zones verdes, a millora d'elements comuns de l'edificació residencial, d'habitatge i d'equipaments, de sistemes i programes ambientals, d'accés col·lectiu a les tecnologies de la informació. Aquesta és una altra font de desigualtat, la desigualtat en l'accés a les noves tecnologies, i també la millora de l'accessibilitat i la mobilitat. Tot això el que es refereix a, diguem, a urbanisme, a pedra, no? El que estem més acostumats, el que es destini a aquesta inversió. Però sobretot la part més important del pla de barris ha d'anar destinada a l'activitat econòmica, a ser foment, no?, d'actuacions que puguin ser durables en el temps i que donin rendiment més enllà d'una obra que es fa i allà es queda, que també té el seu rendiment, però necessitem projectes que puguin perviure en el temps i que necessitin d'una empenta inicial per funcionar. Doncs en aquest cas, no?, tots els temes de recuperació de l'activitat econòmica, de foment de l'economia social, perquè és important, no?, doncs, aquesta recuperació de l'activitat, no?, però com la fem, no?, doncs amb quina economia i amb quina ocupació, promoció de l'ocupació, foment del petit comerç i de proximitat, una qüestió molt important als nostres barris, i també aquí potser no és tan important, però en altres espais de la ciutat sí que ho és, la reindustrialització, no? Abans parlàvem de Bon Pastor i Baró de Viver, doncs allà sí que és un eix, doncs, molt important. Els drets socials, totes les qüestions relacionades amb les desigualtats socials, els programes d'atenció social, no?, el que entendríem més per l'acció que fa ara mateix serveis socials, no?, doncs tots els temes d'equitat de gènere, perquè la desigualtat entre homes i dones és un fet, i també, doncs, durant aquests anys de crisi, qui ha perdut més poder adquisitiu és qui ja en tenia menys, i les dones ja en tenien menys, per tant n'han perdut més encara. I també actuacions de salut pública, molt importants, totes les qüestions de salut comunitària que hem d'abordar des d'una perspectiva no únicament de què fa el CAP i què fem al metge, sinó de com cuidem la salut de forma comunitària entre tots. I també des del punt de vista educatiu, o sigui, no només l'escola, el que passa únicament a dins de l'escola, sinó de com es relaciona l'escola amb l'entorn i de la comunitat, que és una qüestió, doncs, que sí que podem abordar des de l'administració. Tant l'educació formal, diguem, què és el que passa dins de les escoles, com què és el que passa en l'educació en el lleure. Doncs, tots els espais són educatius i necessitem, no?, doncs, generar també ajuda a que els diferents projectes educatius que no són d'hores lectives, no?, però que també tenen molta importància en els nostres barris, doncs puguin tenir aquesta, diguem, aquesta ajuda extra. Evidentment no hi haurà diners per tots i cadascun, no?, d'aquests àmbits, però sí que hem d'entendre que els diners s'han de repartir de la forma més equitativa possible perquè cobreixin totes aquestes àrees, i és així com afrontarem millor el problema de la desigualtat. Una mica per explicar-vos els terminis, no?, i com s'organitzarà aquest pla de barris, doncs, com us deia, ens acompanya la Mariona Prats, que és tècnica del pla de barris i que ens farà una explicació de com això s'acabarà concretant en aquest espai. Moltes gràcies a tots, bona tarda i bon vespre. Us explicaré una mica l'estructura i el calendari que portarem a terme pel pla de barris. Us passo la diapositiva. Veieu aquesta diapositiva d'aquí? Són els 73 barris que hi ha a Barcelona, que es van configurar el 2007, i estem veient a tota la franja del Besòs, que és aquesta franja que vosaltres teniu a la vostra dreta, els barris que ja estan en desplegament, o sigui, que han pogut aconseguir formar part del pla de barris, que són 6 districtes en tot Barcelona, i són 16 barris que tindran aquests plans de barris, que estaran amb 16 districtes, com us deia. Podeu veure que estan en desplegament i que aquests ja estan aprovats i que es van aprovar abans de l'estiu, de 3 districtes que estan a Sant Martí de Provençals, amb el Besòs al Maresme, després tenim el barri de Bon Pastor i Baró de Viver, que és un sol pla de barris, però té 2 barris, com en el nostre cas, que també és un sol pla de barris, però en tindrem
dos barris, i també tenim la Trinitat Nova, que està en aquest cas en el districte de Nou Barris, que aquests quatre barris, estan en desplegament en aquests moments. Vol dir que ja han fet la seva diagnosi, han fet uns objectius i ara en aquests moments estan desplegant ja unes propostes que es tradueixen en unes actuacions. Nosaltres estem a Sant Genís dels Agudells i la Teixonera a punt d'arrencar, estem en un moment que encara no hem començat els treballs de base, els treballs podríem dir d'anàlisi del territori i d'elaboració, i us passo la següent diapositiva perquè veureu com es defineixen els plans de barris. Els plans de barris es defineixen amb col·laboració de les diferents agents, tant públics com privats. Veieu a la vostra dreta esquerra que tenen els plans de barris un valor afegit, no? Que és la col·laboració de tots aquests agents, tant els agents que són de barri pròpiament, aquests de gran proximitat, que són l'entorn immediat, com són les entitats, però primer de tot serien els veïns i les veïnes, després vindria la ciutadania, després les entitats i les associacions, i després vindrien també els tècnics de barri o per exemple equipaments de proximitat que estarien en aquest nivell de barri, vindrien a ser les ludoteques, els espais familiars, etc, etc. Després tindrem tota una altra escala de visió dels barris, que són els districtes, amb tots els agents municipals, i també tenim una altra escala, que és l'escala municipal o supramunicipal, que és l'escala de ciutat. Per tant, aquí hi ha totes les gerències, tots els consorcis, tots els acords ciutadans, i després aquí també, si veieu, hi ha, passo molt ràpidament, quatre boles que són de color carbassa amb uns punts de color negre. Això són aquests espais de coordinació i seguiment a les diferents escales de treball per fer aquesta diagnosi compartida. Tenim un grup impulsor, tenim diferents espais de coordinació i seguiment. No em vull allargar gaire en aquest espai, però tot això és els agents implicats. Però què és el que volem fer? A través d'aquesta diagnosi compartida que ho hem de fer amb tots vosaltres, a través d'aquests quatre àmbits que ha explicat la regidora, que són àmbits d'educació, àmbits de drets socials, l'àmbit del medi urbà, que és l'urbanisme, que és la pedra, i l'àmbit de l'activitat econòmica, arribar a crear uns objectius. Aquests objectius aniran per àmbits, igualment com esteu veient A, B, C, D, i tindrem uns objectius per àmbits, i després això es traduirà en unes propostes, i aquestes propostes es tradueixen en unes actuacions que tenen un calendari d'uns 4 anys. O sigui, arrencarem el 2016 i acabarem el 2020. Val? I això serà el desplegament del pla de barris. Però com ho fem tot això? Això ho hem de fer conjuntament amb tots vosaltres, amb els veïns, les veïnes, els ciutadans, les entitats i tots els agents implicats a nivell municipal. Per tant, el que avui creem és un grup impulsor, o sigui, avui el creem i el definirem en els propers dies, en aquestes setmanes que arriben. Per tant, avui som dia 3 de novembre, creem aquest grup impulsor que està format per veïns i veïnes a nivell individual, que us podeu apuntar, val? Que farem un seguiment. O sigui, el grup impulsor ve a ser un grup de gent que treballa, que fa el seguiment de tot el contingut del pla de barris, però alhora aquest grup impulsor també el que vol aconseguir és que hi hagi transparència, val? O sigui, que tot el que nosaltres definim en totes les fases del treball treballaran amb nosaltres des d'avui fins d'aquí 4 anys. Val? No és que ara treballeu amb nosaltres i després ens oblidem, no, això té tota una seqüència amb tot un calendari, i aquest grup impulsor que avui creem arranca, i el que definirem amb aquest grup impulsor és aquesta diagnosi, aquests objectius, algunes propostes que es traduiran en unes actuacions. Per tant, abans de desembre ens haurem de tornar a reunir, tindrem dues reunions, que com estan aquí, llavors, com és Teixonera i tenim també Sant Genís dels Agudells, els dos barris, farem dos grups impulsors. Val? Però en segons quins moments ens trobarem, perquè hi haurà àmbits que seran comuns o hi haurà temàtiques comunes que les abordarem conjuntament. Val? Aleshores, aquest grup impulsor començarà a arrencar ara, i
el que és el document MAR, el document de base de la diagnosi, els objectius i les accions, ha d'estar acabat el mes de febrer per poder ja fer les actuacions directament in situ, o sigui, fer la pedra, veure quin ajudar les persones grans en la seva salut, temes d'ocupació, temes de comerç de proximitat, etc, etc, etc. Val? Llavors avui arrenquem, definim quines persones sereu les que formareu part i quines associacions i entitats i tancarem el document el mes de febrer. Però aquestes persones continuaran amb nosaltres en tot el desplegament del pla. Val? Llavors, aquest grup impulsor té un nombre de, podríem dir, de 10 o 12 persones, però si en fos més no hi ha cap problema, i que ens reunirem com a mínim 3 cops l'any, però poden ser més també, això segons, si hi ha temes concrets que hi hagi necessitat de crear grups de treball, doncs podem crear grups de treball de gent gran, de joves, de mobilitat i accessibilitat, o temes també d'ocupació, o comerç, etc, etc. I després tot això va lligat amb processos participatius, no? Això haurem de crear-ho amb tots vosaltres i ja us informarem de com anirem treballant tot això. Si ara el Pau també volia afegir alguna cosa, Pau? Sí, jo dues coses molt senzilles. Primer, que aquest PowerPoint el penjarem amb l'acte i us el podem fer arribar i així, per tant que també això ho pugueu mirar i compartir sobretot els que sou entitats, diguem, compartir amb la resta de la gent. I després nosaltres teníem una primera idea, una primera proposta de grup impulsor, com veureu, dèiem uns 10 o 12, jo en diré menys, i sobretot eren entitats o associacions, perquè era el qui és més senzill, diguem, com a actors clau. Però sí que reiterar que també hi ha espai perquè hi puguin haver veïns i veïnes a títol individual que puguin implicar-se. Nosaltres pensàvem amb la coordinadora d'entitats recent creada o en procés de gairebé crear-se, com a aglutinador de les diferents entitats que hi ha al barri, l'associació de veïns, per també tot el bagatge, no? de feina feta, que és d'on volem partir i és d'on partim, no tornem a partir de zero, sinó que partim d'un pla de futur, partim d'un procés participatiu del PAT, partim de tota una feina que han fet les diferents entitats i per tant aprofitar-ho. L'Assemblea de Joves de la Teixonera, tot això és una proposta que fem nosaltres, si alguna entitat no vol també pot dir, si les veïns diu no, jo ja he participat prou o ja tenim espais, doncs també, però bueno, sí que a nosaltres és la proposta que ens agradaria, perquè entenem que toquem una mica tots els col·lectius i que ens agradaria que fossin representats tots els col·lectius i actors de la Teixonera. L'Assemblea de Joves de la Teixonera, l'entitat de dones, diguem, que també ha fet una feina durant molts anys aquí al barri, vèiem que també era interessant la feina de la Comissió de Festes i de la Penya, que durant molt temps ha dinamitzat la part més comunitària, més festiva, però vèiem que era interessant. L'esplai com a espai d'educació en el lleure, que ja existeix i que per tant també ha de ser partícip d'aquesta definició del que ha de ser el pla de barris, l'entitat dels comerciants de Teixonera, òbviament, no? Hi ha una part, un dels àmbits és l'educació i per tant creiem que hauria de ser-hi l'esplai, i hi ha una altra pota que és la promoció econòmica i per tant hi haurien de ser, entenem, els comerciants de la Teixonera. I per últim, de la proposta que fèiem nosaltres, enteníem que la parròquia i tot el que s'aglutina al voltant de la parròquia també seria interessant. Això les entitats que acabo de dir no ho sabien i per tant és una proposta absolutament oberta i que nosaltres entenem que és en positiu, diguem, és perquè posem en valor la feina que han fet tots aquests col·lectius o entitats fins ara i us proposem que us afegiu, però d'una banda aquesta llista és oberta i oberta vol dir que si algú que he dit no vol o no pot assumir la feina no passa res, i també si hi ha algun col·lectiu, entitat o persona a títol individual, insisteixo, que es vulgui afegir també, ho podeu dir ara o podeu dir-nos alguna cosa. Sí que estaria bé fer-ho, si algú ho té clar ja, que ens ho digui ara i que no marxeu, diguem, sense dir-nos doncs, les dades, perquè la idea és començar, no? com deia ara la Mariona, al febrer hem de tenir ja un document per presentar al barri, per tant la idea seria començar a treballar ja. I ara, si us sembla, obriríem un torn
per parlar del pla de barris. Sí que com que encara no estem en un moment de propostes i d'això concretes, ara seria per si algú es vol afegir al grup impulsor i ho vol dir, en veu alta, que ho digui, si no ens busqueu després algú, sobretot a la Mariona o a l'Esperança que està allà a la porta, a la vostra tècnica de barri, ens ho dieu, i si no, més amb una idea més metodològica o de com funcionaria el pla. Hi ha algú més? Sí? Molt ràpid, eh? Una reflexió i una pregunta. 2010, a la Teixonera i Sant Genís perden el pla de barris davant d'altres barris de Barcelona, i aquí els veïns ens en portem una desil·lusió gran. 2011 apareix un alcalde, l'alcalde Trias, i ens pregunta a totes les associacions: què voleu vosaltres? Digueu-me una sola cosa, i li vam contestar: volem el pla de barris. Va canviar el... Recordes? Fue pregunta: què voleu? Una cosa, una sola cosa. Li vam dir: el pla de barris. Fixa't si ho tens fàcil. Veu arribar vosaltres al poder i us vam dir el mateix. Ara sigui benvingut el pla de barris. Sigui benvingut, perquè la Teixonera, no fa falta dir-vos com està. Hi ha un apartat que és nul, dels quatre apartats n'hi ha un que és l'educació, que no el podrem fer. Perquè on el podrem fer? Llavors la meva pregunta anava, és a dir, felicitar-vos, gràcies perquè el pla de barris vingui aquí. Crec que la sensibilitat que heu tingut és bona i crec que el que hem de fer és treballar-ho, i treballar-ho molt seriament. Però per exemple m'agradaria veure com lligareu el pla de barris amb el PAM i el PAT. És a dir, jo entenc que el pla de barris sol no pot funcionar, perquè és indispensable que en el tema d'educació aquest barri tingui una escola, tingui algun, fins i tot que pugui tenir un pati obert, perquè no en té ni escoles. Llavors, tots sabem que aquí només tenim aquest centre cívic, no hi ha res més. Llavors, les carències són tan grans que m'agradaria que lliguéssiu molt bé aquests propers 4 anys, aquesta inversió dels 15 milions que repartirà entre aquest barri i Sant Genís com correspongui, però que sobretot lligueu molt bé la realitat i no ens mengem en el pla de barris coses que tenen que anar ni al PAM ni al PAT, perquè això és prou important, perquè les necessitats que tenen aquest barri són molt grans. El comerç d'aquest barri està destrossat, no existeix. Perquè no existeix, perquè no se'ls ha donat mai facilitats als comerciants. Ja no us dic res, la gent gran. Agrair, regidora, el bus de barri, gràcies. Ha tornat, almenys que quedi dit, perquè això era una necessitat imperiosa. La mobilitat, és a dir, aquest barri té tantes carències que el que sí que havien de fer, i us agrairia, és que ens expliquéssiu com anirà lligat amb les actuacions municipals de ciutat que tenen que venir cap aquí i de districte que tenen que venir cap aquí, perquè això lligui, el pla de barri funcioni. Perquè si no farem els problemes que nosaltres, que hem seguit una miqueta aquesta història, hem viscut amb el pla de barris que es va fer Roquetes i a Verdun. Que va haver-hi un pla de barris molt sobre pedra, un pla de barris que va treballar poc i que al final l'únic que han aconseguit fer ha sigut donar-li un cert prestigi a la Fundació del Pare Manel. Que sort la feina que fan ells. Però el resto ha quedat tot enclotat i enxugat amb poques possibilitats. Només demanar-vos com es lligarà això. Bueno, buenas noches. Yo, como decía el Andreu hace un momento, es verdad de que era necesario el plan de barrios en la Teixonera. Y voy a ser un poco en lo que dice Andreu. No es que fuera necesario, es que llamaba ya al cielo de que es un barrio que no se ha hecho nada. En los últimos 15 años en este barrio no se ha hecho nada. Y cuando digo nada, es nada. Supongo que a través de las asociaciones del barrio ha llegado a los políticos, y todos los políticos y todos los partidos votaron que entrara Teixonera y entrara Sant Genís. Quiero decir que sí, vosotros también, pero que ha sido de los partidos la elección también de la de barris. No creo que haya sido solamente el impulso del vuestro, sino también de otros partidos. Pensemos de que el plan de barris era necesario y urgente. Este barrio, como decía el Andreu, decís, dijéramos, la enseñanza. Yo soy profesor, hace 20 años he hecho de enseñanza. Este barrio no ha tenido ni un simple colegio. Estoy cansado de pedir un abresol. Tenemos terreno en el barrio, tenemos espacio y necesidad económica, como decían ustedes, para las personas
que son más vulnerables, que son estas madres que están ganando un sueldo de 700 euros y que la guardería les cuesta 500 y en verano les cuesta todo el sueldo. Esto es la bolsa de necesidad, esto es la necesidad. Cuando dicen sanidad, mire, sanidad en lo que se refiere al barrio tenemos bastante, porque tenemos la gran suerte que tenemos el hospital, pero si usted se refiere a la sanidad, aquella de fisioterapeutas, podólogos y personas para patologías, dijéramos como el Alzheimer, sería muy bienvenido, ya que tenemos gente grande, muy necesitada y gente que les iría muy bien esto. También es verdad que tenemos el espacio este de la plaza, como ha dicho hace un momento el regidor, el conseller, el Pau, de que la plaza Herta Frankel, el parque Herta Frankel, y ustedes lo saben, porque ustedes lo han hecho, pero sí que es verdad que fue el gobierno anterior el que lo dejó pagado y lo dejó todo hecho para que se hiciera la plaza Herta Frankel, que es una plaza provisional que nos ha enquistado una parte de terreno grandioso para hacer actividades, pero bueno, se ha enquistado con la plaza Herta Frankel, la cual ya desde el principio la mayoría de vecinos estuvimos en desacuerdo por la manipulación, el engaño y la realización de la misma. Así que verdaderamente, aquí, mire, por ejemplo, usted que ha hablado de los jóvenes, teníamos seleccionado en ese espacio un local para los jóvenes. Pues los jóvenes a lo mejor se van a tener que ir al Tibidabo, porque los espacios están últimamente muy malitos. Así que teníamos un espacio para la gente grande también, pues tampoco lo tenemos, porque solo ha comido la placeta, porque la placeta subía y bajaba. Teníamos hasta un parking, que ustedes se acordarán, o el administrador, que él estaba en el gobierno del tripartito y sabe que iba la plaza de parking en este espacio. Así que se han hecho auténticas burradas, auténticas cosas. Sí que le diría, y ahora hace un momento he hablado con la técnica, cuando decimos de que trabajemos, yo creo que tenemos que trabajar todos en el barrio, todos, instituciones, por supuesto, y vecinos, por supuesto. Todos tenemos que estar trabajando para mejorar el barrio, porque con todos haremos la fuerza de que ganaremos todos. Y entonces, todas estas cosas que se hacen tan raras, ya entraré ahora cuando entre en preguntas, ya entraré, porque a veces se hacen las cosas y no se cuenta con las personas de movilidad reducida, no se cuenta con aquellas personas que verdaderamente les hace falta, y entraré. Pero sí que es verdad que en el plan de barrios, en vez de juntarse tres veces al año, tres veces, ayer oí yo que había que juntarse, digamos que era tres veces, le he dicho a la región, una vez al mes, como mínimo, una vez al mes, porque vuelvo a decirlo de siempre, informar no es trabajar, nosotros no queremos que nos den información, nosotros queremos trabajar para el barrio, con vosotros, mano a mano, eso es lo importante y nada más, que quede claro este aspecto en referente al barrio de la Tesonera. Creo que todos los que estamos aquí demostramos ya un interés de estar aquí para mejorar el barrio. Una mica per aclarir alguns temes. Mira, començo per això últim, lo de les reunions. O sigui, hem dit com a mínim tres reunions anuals, però ja ho ha explicat la Mariona, que seran tantes com siguin necessàries. De fet, simplement ara per la constitució del grup impulsor ja estem demanant que ho reuniu al desembre i al gener. O sigui, sí, perquè de fet, que no se us escapi, que estem donant un temps molt curt per la diagnosi i una mica per tota la posada en comú d'aquest grup impulsor. I això no és per res, sinó perquè no partim de zero. Ja hi ha moltes necessitats que ens heu fet arribar durant tot el procés del PAT, durant la campanya electoral fins i tot. O sigui, estem parlant de qüestions que ja moltes d'elles són conegudes i que per tant el que necessitem és un temps per ordenar aquestes idees, però un temps prudencial, perquè ja hi ha molta feina feta i si precisament aquest pla es recolza en les entitats és perquè sou les entitats les que ja teniu molt apamades les necessitats i ens les heu fet arribar. Per tant, simplement per la constitució d'aquest grup impulsor i per la posada en comú i perquè ens feu arribar, no?, doncs aquesta primera proposta, ja us haureu de reunir una vegada cada mes.
Igualment, sí que és una qüestió, jo crec que de justícia, no? Doncs que aquest pla de barris caigui aquí. Abans ho explicaves, ho explicava l'Andreu, no és una qüestió de que en el 2010 la Teixonera perdés davant de tres barris, és que es va tallar el finançament del pla de barris i Sant Genís i la Teixonera va quedar fora, amb la qual cosa, doncs, els indicadors que ja en aquell moment, doncs, feien necessari la inclusió d'aquests barris dins de la llei de barris, doncs, lamentablement són els mateixos o pitjors que fan avui que Sant Genís i la Teixonera, doncs, siguin candidats al pla de barris, perquè no es vota, eh? O sigui, no es vota quins barris entren, no, este se lo merece, aquel me parece más guapo, no. O sigui, és una qüestió d'indicadors de vulnerabilitat, exclusivament, no, de com són aquests barris i de quines són les seves característiques, no, en diferents qüestions de vulnerabilitat que els fan, diguem, que fan necessari aquesta inversió extra, no? Una mica el que comentava, més reiterar aquesta idea que no només farem inversió en pedra, no? Que sí que hi hauran moltes qüestions urbanístiques que s'abordaran, perquè les mancances urbanístiques als barris de Sant Genís i de la Teixonera són moltes, no? Però, per exemple, quan comentaves el cas que era de Roquetes o de la Trinitat, sí que es va fer molta inversió en urbanització, que també va ser molt positiva, no? I que de fet va redundar en uns beneficis de salut fins i tot per la població resident, amb la qual cosa, doncs, també és molt important. Doncs esperem, bueno, el Pau ha citat unes quantes entitats, ningú ha manifestat la seva disconformitat, entenem que tots els que hem citat esteu d'acord en participar. Si hi ha algú, no, doncs a títol individual, doncs també és benvingut, però que tingui molt en compte, i ja ho deia el Lluís, aquí parlarem de moltes reunions i molta feina, o sigui, fer el seguiment del pla de barris requereix de compromís, perquè no és una qüestió merament d'opinar, sinó una qüestió de construir projectes des de l'administració i amb totes les entitats treballant conjuntament, amb la qual venen diners, però també ve molta feina, amb la qual prepareu-vos i entre tots, doncs, intentarem gastar-los de la millor manera possible i que beneficiïn un barri que ho necessita molt. Doncs, si no hi ha altra qüestió sobre pla de barris, no heu manifestat. Si de cas al final, doncs, podem parlar-ne. Sí, ho donem... No, si és només aquesta qüestió... Esperi, que li arribi el micro. Un moment, que li arribi el micro, perquè si no es grava. Precisament aquest senyor, bueno, vull dir que ha apuntat una mica el que jo he estat pensant quan parlàveu. Jo em pregunto, de projectes hi ha hagut molts en el barri. Heu parlat del 2016 al 2020. Entretant, si no entenc malament, hi haurà eleccions de nou. Què passarà si vosaltres no guanyeu i guanyen uns altres? Perquè cada 4 anys aquí s'han promès coses i les coses han anat aparcant-se. Vull dir que hi ha reivindicacions fetes des del 2008, 2009, 2011 i resulta que venen uns altres i tot queda igual. I comencem a parlar una altra vegada, comencem a fer projectes, d'inversions, es paguen projectes, però la realitat és que no hi ha res fet. I cada vegada passa igual. Soc una veïna i no parlo en nom de cap entitat. Però bueno, vull dir que les meves preguntes, tot el que heu dit està molt bé i em sembla perfecte, però jo crec que falta temps per fer tot això o s'ha de córrer molt, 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 perquè abans d'això hi haurà eleccions de nou. I què passa? Tornem a estar igual, pringats? No fem paraules. Si vols respondre. Hi ha alguna altra qüestió? Si algú més vol intervenir sobre el pla de barris única exclusivament, si us plau, aixequeu la mà i ja passem de punt, que portem una bona estona amb això. Són bones notícies i està bé parlar-ne, però tenim altres punts. Vinga, Maria José. Vale, jo volia comentar sobre el pla de barris que tengáis molt en compte
que Taixonera tiene unas prioridades históricas en este barrio y unas necesidades históricas en este barrio de movilidad, como son las escaleras. Esto, tenerlo esencialmente en primera línea, que se empiece a ejecutar lo antes posible, porque es la necesidad que todos los vecinos estamos, ya lo sabéis, el mandato anterior también, sobre todo que se tengan muy en cuenta estas prioridades históricas, que lo sabéis, pero se trabajarán con Mariona, tal como ella ha indicado, y bueno, y sobre todo las aportaciones y el trabajo de todos los vecinos. La Asociación de Vecinos está para recoger todo lo que aporten los vecinos y vecinas de Taixonera, que para eso estamos, nada más. No, pues, de hecho, ya lo has dicho tú. O sea, no va a ser una cuestión de que vosotros como Asociación de Vecinos lo tengáis claro o lo tengamos nosotros, sino que va a ser una construcción colectiva. Si en este grupo impulsor, pues una de las necesidades que se prioriza, de las que ya son ampliamente conocidas, es unas escaleras mecánicas, pues bueno, veremos a qué podemos destinar, ¿no?, todas las demandas, pero sobre todo las de Pla de Barris tienen que ir destinadas de forma prioritaria, como hemos dicho, a reducir las desigualdades. Entonces, es ese tipo de inversión la que vamos a buscar, ¿no?, con el plan de Barris, que de hecho, por suerte, ¿no?, el plan de Barris tiene un amplio consenso político. Nosotros estamos hablando de actuaciones a efectuar durante este mandato o un poquito más allá, porque si hay actuaciones que empiezan en el último año de mandato, pueden extenderse más allá, igual que nosotros heredamos la actuación de Herta Frankel y se ejecutó durante este mandato, pero era un proyecto que venía del mandato anterior. Pues más o menos todo eso se irá trabajando, pero es que aparte no será simplemente que se hereden proyectos, sino que por suerte pues el plan de Barris tiene un gran consenso, pero sobre todo también hemos hablado, Mariona explicaba los plazos, que van a ser muy cortos para empezar a trabajar, precisamente para que todas las cuestiones empiecen rápido a partir de febrero, una vez priorizadas las necesidades. Que en este barrio hay muchas, ¿no?, y vamos a tener pues problemas para elegir qué es, ¿no?, a qué destinar el dinero, porque necesidad hay mucha, pero la idea es ponerse de acuerdo en qué es lo más prioritario y empezar por ahí. Tenemos ese dinero durante este mandato y tenemos que gastarlo en lo que sea más útil para reducir las desigualdades del barrio. Y ahora sí, doncs passem al següent punt, que la coordinadora d'entitats, l'Andreu, gràcies Mariona, la veureu també doncs, durant tot aquest temps amb ella i els altres tècnics del Pla de Barris que ens acompanyen, perquè seran els que estaran al càrrec d'això. Doncs, Andreu, explica'ns el procés de constitució d'una coordinadora d'entitats, que sempre és doncs, una bona notícia, no?, que existeixi un món associatiu cada cop més ben organitzat. Ràpid, per situar un moment, la coordinadora aquesta neix en el moment que, en funció de l'antic del primer pla de barris que va existir aquí, van haver-hi dos polos d'actuació, el Taixonera 1 i Taixonera 2. El Taixonera 1 és l'activitat que s'ha estat desenvolupant, i en el mandat anterior se'ns va cedir dins d'un dels edificis que hi ha al carrer Saturnino Calleja un espai de 700 metres quadrats per les diferents entitats del barri. Aquestes entitats del barri ens hem anat reunint des de fa ben bé un any i mig. Ens hem reunit amb l'Ajuntament, ens hem reunit nosaltres mateixos amb diferents agents del barri, i al final hem acabat elaborant uns estatuts que representen, en aquest cas, les 9 entitats que han estat treballant aquest acte, que eren... Us les dic tal com les he apuntat: l'Associació de Veïns de la Taixonera, l'Associació de Joves de la Taixonera, l'Agrupació Bernajoc, l'Associació Els Grallers de Sant Cebrià, l'Associació del Centre Andalús de la Taixonera, l'Espai Sant Cebrià, l'Esplai Sant Cebrià,
amb la penya barcelonista teixonera i l'associació de festes teixonera amb Asfalco Penitents. Al final de tot un procés de diàleg i de conversa hem arribat a uns acords, s'han elaborat uns estatuts, aquests estatuts en aquest moment estan a Torrejossana per la seva validació. Havíem previst que ho signaríem la setmana passada per diferents temes burocràtics i de recanvi d'estatuts no ho hem pogut fer. Se'ns han demanat algunes modificacions. En aquest cas, a part de ser una coordinadora, la forma física que tenim que treballar serà una federació, per tant, els estatuts rectificaven alguna cosa. Hi havia algun canvi petit amb coses que nosaltres havíem posat, que se'ns deia que la Generalitat, quan arribessin al món jurídic, no acabarien d'acceptar i que s'han retocat, i esperem que en un parell de setmanes puguem tindre la formació d'aquesta coordinadora. Ja li direm el nom, li direm si és bo, Vila Teixonera, etc. Però que, bueno, que en principi reuneix a les agrupacions, a part de les dones i un parell d'entitats més importants que hi ha en aquest barri. I, bueno, i esperem que aquest sigui un espai que aglutini i dinamitzi les activitats del barri i que sigui un element que els propers 10 anys serveixi per donar molt dinamisme i que aquest barri tingui alguna més que un centre cívic que està absolutament agotat amb treball, amb temps, amb hores, perquè ja no dona més, i que d'allà doncs, pugui ser un espai obert perquè l'esplai pugui desenrotllar la seva feina, perquè la penya barcelonista pugui fer les seves reunions amb els presidents i xerrades, perquè la gent de Barnajocs pugui fer aquestes trobades amb els jocs que són tan fantàstiques. Hi haurà també una paret en la qual es podrà fer escalada, és a dir, perquè els joves puguin desenvolupar els cinefòrums que en aquest moment estan fent altres espais, és a dir, i perquè tothom pugui tindre un espai de xupluc en el barri i bàsicament obert també a altres entitats i altres associacions que necessitin en un moment determinat el poder utilitzar l'espai pel que calgui dins de les normes que més o menys de treball es pactaran. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquest projecte, ja amb estatuts i tot, o sigui, molt, molt avançat. Si hi ha alguna paraula al respecte, doncs això, que tothom s'associï a aquesta coordinadora, totes les entitats doncs, que passin a formar-ne part. Sí? Paraula sobre aquest tema, específicament sobre la coordinadora. Sobre la coordinadora d'entitats, el que acaba d'explicar. Que acabo d'arribar. Ah, vale. D'acord. Doncs al final hi haurà un torn obert de paraules. De fet, doncs, com que no hi ha paraules sobre els temes de la coordinadora que comentava l'Andreu, passem a l'últim punt, que és llarg, perquè tenim unes quantes paraules, però passem a l'últim punt, que és el torn obert de paraules, que comença amb dos paraules que ja ens va demanar l'associació de veïns per explicar, com deia abans, el projecte Fem Difusió. Vanessa, ens l'expliques a tots. Fem aquesta prèvia amb aquests dos temes que ja va marcar la comissió de seguiment a proposta de l'associació de veïns, i després ja sí que farem totes les preguntes que han entrat per escrit per estricte ordre, diguem, d'entrada. Hi ha aquests dos temes i després ja passem a les respostes per escrit. Buenas tardes, os voy a explicar un poco un proyecto de comunicación y difusión de eventos que queremos transmitir desde la asociación, pero que sea para toda la población del barrio, porque normalmente el éxito de una actividad, un evento, un acontecimiento, influye en varias circunstancias: el interés por ese evento, su organización, su difusión y su asistencia de participantes. En muchas ocasiones nos encontramos que nos enteramos cuando este ya está más que realizado, ha terminado y nos lo ha explicado el vecino de al lado, de que qué guay que estuvo, pero yo no me enteré. Y por eso pensamos que la mejor forma de mejorar el proceso puede ser un FemDifusió. Una agrupación, asociación o cualquier persona en particular, además de sus medios de promoción, enviará a esta a un punto y este lo distribuye por los máximos canales disponibles y permitirá participar a un mayor número de personas interesadas. Y aquí tenéis lo que es, por ejemplo, ahora mismo una dirección donde enviar un email. Entonces, ¿hola? Sí. Vale.
Vale, sí. Vale, aquí. Aquí tenemos el punto de la información, que es lo que nosotros tenemos que difundir. De poco nos sirve tenerla si nadie se va a enterar de lo que va a pasar. Sabemos que cada año se realizan eventos, actividades, algunos con fechas fijas y otros movibles, en función de la programación de sus fechas. Nos interesa que las personas tengan conocimiento, pues de ello dependerá la asistencia y el éxito de esa actividad. Esta es recibida de muchas formas. En ocasiones, el propio calendario las hace variables. Las entidades que las organizan y que tienen el interés de difundirlas tendrían que hacerla llegar fechas, horarios, duración, lugar, etc. También las propias personas que tienen conocimientos de cosas que suceden y que pueden ser útiles a los demás y podrán participar de la difusión enviándolo de la misma manera. Se enviaría a un punto por los mecanismos que se habilitarán para ello, en un correo electrónico dirigido a femdifusio@lateisonera.com, como indicando la información a difundir, fechas, lugares, el cartel del evento, etc. También se habilitaría un número de WhatsApp donde poder enviarlos, otros diferentes medios. Femdifusio utilizaría todos los elementos posibles para poder difundirlo, Instagram, Twitter, Facebook, reenvío de WhatsApp, correo, todo esto a medida que se fuese avanzando, pues cada vez se utilizarían más medios, todos los que estuviesen disponibles a disposición de la plataforma. Y las distintas entidades organizadoras de actividades también serían las receptoras de la información y así conocer todos los eventos programados y poder coordinar fechas, horarios y lugares. Si se organizan dos o tres eventos el mismo día, es posible que la asistencia de uno haga que disminuyan los otros. De la misma manera sucedería con los horarios e infraestructuras. Las mismas personas receptoras de la información crearían un nuevo círculo de distribución, el boca a boca, porque siempre sabemos que aquí estamos hablando de Instagram, Twitter, Facebook, entre comillas, se sabe que es para gente joven, que las personas de la tercera edad, que sé que hay bastantes que tienen, pero se supone que ellos no tienen, pero bueno, el nieto se lo avisa al abuelo, oye, ya yo que allí se está haciendo esto. Aparte de todo esto, sería también el boca a boca, que siempre es lo mejor. Esperamos que consideréis interesante toda nuestra idea y propuesta y que sea de utilidad para todos. Y en todos sus sentidos, la de pasar información y la de visibilidad. Es una propuesta abierta para todo el mundo y si alguien quiere participar o colaborar, pues sabéis dónde estamos y dónde nos podéis encontrar. Gracias. Bueno, pues muchas gracias, Vanessa, con este proyecto tan interesante y, de hecho, algo que está muy bien en el Consell de Barri de Sant Genís, digo, de la Teixonera, que me lío con el de ayer y con el Pla de Barris, es que aquí en la Teixonera siempre participa muchísimo el tejido asociativo y, de hecho, creemos que es la mejor manera de llevar un Consell de Barri. Ahora el Toni nos explicará también el programa Solars Buits, que es una cuestión que también quedó fijada en la comisión de seguimiento como prioritaria a compartir en este consell. Adelante. Vale, hola. Yo no vengo tan preparado como Anne, no tengo aquí un PowerPoint, no puedo explicar las cosas, pero de alguna manera pues os voy a explicar un poco cronológicamente cómo va el proyecto y quiero aprovechar la ocasión pues para dar tres mensajes y una invitación. En primer lugar, hago la breve exposición cronológica y luego enviaré los mensajes pues a los tres cauces que creo que es interesante. En primer lugar, según el acta del Consejo de Barrio de la Teixonera el día 11 de abril del 2013, estamos hablando del 2013, en el turno abierto de palabra el señor Luis Carley, el presidente de la Asociación de Vecinos, hizo varias reflexiones y en el punto 6 comentó el tema de los huertos urbanos en los solares existentes sin edificar. La contestación en aquel momento fue que se debe tener en cuenta que la mayoría de solares de la Teixonera son privados, pero se recoge la sugerencia. Se recoge en el 2013. El 23 de febrero del 2014 mantenemos reuniones, comisiones de trabajo dentro de la asociación, pero el proyecto, por falta de personas implicadas, se va quedando aparcado, dormido y con ganas de hacerlo, pero con poco entusiasmo. Por iniciativa de la Asamblea de Joves de la Teixonera,
Se realiza una convocatoria el 19 de marzo del 2016 en la Casa Tachonera y se hace una primera reunión del proyecto Hort, Recuperar el Espacio Común y Hort Tachonera. A raíz de ahí, reavivamos o ponemos en marcha esa semillita que esperamos que algún día pues, dé su fruto. Hay que irla regando y nos encontramos con que hacemos una entrada por registro al ayuntamiento solicitando información sobre el estado de 5 solares que hay distribuidos por el barrio. Hay muchos, pero solicitamos información sobre 5. Y aunque existe una comunicación telefónica en la que se nos da información sobre ellos, no se recibe ninguna respuesta por escrito. El 2 de abril del 2016, tengo aquí anotado, pero fue por abril, en el proceso participativo de Decidir en Barcelona, una propuesta del ayuntamiento para votar, de estas de que todo el mundo tenía una idea o exponla y tal, fue la de impulsar los huertos urbanos. El día 6 de mayo del 2016 se realiza una propuesta de la Asociación de Vecinos sobre la actividad de recuperar el espacio común que se incluyera en el orden del día del próximo consejo. Estamos hablando del día 13 de junio del 2016, el último consejo de barrio, el anterior, se puso un punto del orden del día en el que se expresó pues, la voluntad de, por parte del colectivo que estábamos organizando de recuperar esos espacios, de hacer una serie de actuaciones y se invitaba a todo el mundo a la presentación del proyecto que sería el 30 de junio de este mismo mes, o sea, si era de ese mismo año, pues el mes siguiente. Se hizo una presentación con talleres, una plantada en la plaza de la Valle Hebrón y unas pintadas. Bueno, un dar a conocer que ya estábamos ahí con ganas, con euforia, con entusiasmo. Aquella actuación pues era lógicamente una actuación simbólica, era para dar a conocer a que la gente se animara, se apuntara, tuviera apoyo de la idea. Entonces, el día 21 de octubre volvimos a hacer otra jornada de trabajo en la plantación aquella simbólica. Digo simbólica porque es un espacio que es para que la gente se dé cuenta que estamos detrás de un proyecto desde hace mucho tiempo, como estamos ahora diciendo cronológicamente lo que ha ido pasando. Y hacemos una nueva plantación allí en el espacio de General Mendoza. Por parte de Ayuntamiento nos han permitido que estemos allí con aquella actuación, pero claro, de alguna manera vemos que no hay más movimiento que ese. Simplemente las brigadas de Parques y Jardines todavía no han hecho una ejecución que sacarlo todo de allí, porque esperamos ir hacia el camino que nos podamos consolidar pues como una actividad así. Entonces, el 20 de septiembre se entra en registro un comunicado, una carta o un esto en la que se solicita entrevista ya para empezar la creación de comisión de trabajos con la representación municipal al objeto de iniciar las correspondientes actuaciones y de momento pues hay contacto, hay una serie de voluntades, pero la cosa está ahí como que no se ha recibido contestación todavía. Entonces, ahí van los tres mensajes que yo iba a haceros. En primer lugar, pues decirle a todos los presentes, que podéis difundir por ahí a la gente, que nos seguimos reuniendo el primer sábado de mes en la Casa Tachonera. Entonces, el primer sábado de mes es este sábado, o sea, el día 5, si alguien se quiere acercar para participar, para proponer o para ponerse al corriente de todo lo que estamos haciendo, está abierto para todo el mundo. El segundo mensaje iría a todos los que están participando en el proyecto, pues darles las gracias por el entusiasmo, porque de alguna manera así continuamos con ello, no lo vamos dejando, no se va quedando. Lo que pasa es que, claro, tardan mucho. Yo ya le dije a algunos de los que estábamos allí que tuviéramos paciencia, porque paciencia le íbamos a tener. Pues desde aquí el segundo mensaje sería agradecérselo a ellos. Y el tercero y último ya es a los responsables del ayuntamiento que, con el tiempo que llevamos, vayan poniéndose las pilas. Vayan poniéndose las pilas. No que mañana vayamos a tener algo, pero ya tendríamos que estar hablando en serio. Ya hemos tenido un montón de ocasiones en las que valorar o no valorar. Y es básicamente lo que venía yo a transmitiros. O sea que la invitación está hecha, los mensajes los tenéis y esperamos que esto tire para adelante y que no tarde mucho, que no descansemos.
Muchas gracias, Tony. Tomamos nota. De hecho, iniciamos con esto el proceso ya más de preguntas individuales. Iremos dando respuesta junto con otras preguntas, que tenemos unas cuantas, y os vamos llamando por orden. El primero es Lluís Cairell. No haguéssim dit mai. Poses cara sorpresa. No. Lluís, sisplau. T'has apuntat tu. Estoy acostumbrado a ser el último. Entonces al ser el primero. Bueno. Va, fem, també, sent justos, i has intervingut molt al Consell, estaria bé deixar espai a totes les altres preguntes. Intentem fer-ho breu. Es que si los políticos hablaran menos, tendríamos más tiempo. Pero si hablas tú más que nosotros, Lluís. Sí. Venga. Bueno, yo empezar solamente en lo que ha dicho el gerente cuando ha dicho las obras del Valle de Hebrón del Mercado. Señor gerente, sí. Cuando ha dicho las obras que empezarán del mercado del Valle Hebrón, la palabra teixonera se la ha olvidado. Gracias al partido de Esquerra Republicana que puso, dijéramos, que se llamara el mercado, ya que está en Tasonera. Son pequeños detalles que hacen un poco barrio, ¿no? Acuérdese. Porque es que ha salido estos días también en la web del ayuntamiento el Valle Hebrón. Yo hice el escrito en reclamaciones, todavía no lo tengo porque hay 30 días para comunicación, y sí que es verdad que también se han olvidado en la web del ayuntamiento Teixonera. Acuérdense que ya sabemos que somos un barrio olvidado, pero queremos ser cada vez más conocidos. Ahora entramos un poco en lo que se ha hecho, lo que ha dicho el gerente en este último tramo desde el último consejo de barrio, y es verdad que se está millorant a l'espai públic entre Rossell i Fastenrat. Que jo conozca, és la única obra que se está haciendo en esos momentos al barrio, y sí que es verdad que a lo mejor nos teníamos que haber reunido más, porque la obra de Estem millorant a l'espai públic entre Rossell i Fastenrat, ustedes, es la letra que han puesto, están condicionant les dues plataformes i reconstruint les escales que les connecten. Estem construint les dues plataformes i construint les escales que la connecten. Això ho han posat vostès. A la zona de socs infantils s'incorporarà una molla, una tanca perimetral i se realitzarà una entesa de Saúl. Està reparant-se les fissures del mur del contenció del carrer Fastenrat i substituint la mobilitat. Bueno, la sorpresa meva que em trobo amb aquesta obra és que us vaig enviar, diguéssim, un e-mail, em sembla, que teníem que fer una trobada, però sí que és veritat que van vindre les tècniques, que són les que són arquitectes de l'Ajuntament, les tècniques de l'Ajuntament. I sí que és veritat que ningú pensa a vegades en les persones que tenen, diguéssim, una disminució física que els proporciona, diguéssim, el no poder entrar o accedir o acceder a una plaza pública. Lógicamente, al venir las arquitectas, porque yo dije, llevan días sin trabajar, porque tenemos la suerte que como las personas mayores se ponen en la baranda, pues ya comunicaron de que ya hacía días que no se trabajaba. Las conclusiones es que es verdad que como es una obra subsidiaria, que ya estamos acostumbrados en el barrio, aquello que tiene un presupuesto pequeño que permite el poder trabajar y no sacarlo a concurso público. Esto me parece que me mandaron la factura, que eran unos 64.000 euros, y según se me vino a decir a mí, pues que el presupuesto se había acabado. Porque yo dije, las escalas, que ustedes lo han puesto, las escalas de la parte superior no entran. Yo me enteré el otro día por las arquitectas y me dijeron, esto no está en el estudio o en la reforma de la placeta, son unas escalas que se accede a la parte superior. Y que aquí en el folleto que ustedes ponen dicen que accederán a las dos escalas. Nosotros, cuando hicimos la reunión, entendí que las escalas entraban en el presupuesto. Bueno, a lo mejor no han entrado. Sí que es verdad que las arquitectas
rápidamente comprendieron que nos faltaba un detalle y era que pudiera acceder las personas con movilidad reducida. Y como teníamos un sistema eléctrico que se sustituyó, ya no está, que es aquella plataforma blanca del lado de la calle Rossell con Fastenrath, las arquitectas muy bien anotaron y dijeron, mira, aquí se puede hacer como un bajante y las señoras que lleven niños con carros y las personas que lleven un carrito, pues se puede acceder. Bueno, pues supongo que lo habrán proyectado o lo habrán hablado con el gerente, lo habrán hablado con usted, y es una cosa que yo, claro, los vecinos me vienen y me dicen, oye, dicen las escalas y todo, y digo, sí, sí, no os preocupéis, que se debe haber sido un lapsus o debe haber sido una cosa que no comprendían, y también la persona que va con un carrito me dijo, ¿y yo podré acceder a la placeta? Digo, hombre, yo creo que sí, porque cuando se hace una, dijéramos, aunque sea una obra de lavado de cara, se podría decir, pensemos en las personas de disminución y pensemos en las personas que llevan cochecitos y pensemos un poquito en hacer las cositas un poquito bien, nada más. Tampoco pedimos, entonces en la placeta, pediría que en esa placeta que es de Rossell se haga lo que las arquitectas supongo que hablarán con usted a través del señor Franco o quien sea para acceder a esta reconversión que también cuando hablemos del Pla de Barris estará la parte de Rossell que falta, que también lo estuvieron mirando las arquitectas, y entonces como hay la parte inferior le hicieron las constructoras, la parte inferior lo hicieron las constructoras y que hicieron los pisos que están en la calle Rossell, unos enfrente de otros, y en la parte superior, que es la que da la vuelta, que es aquella que hay una vecina que está aquí en la sala, que han atropellado dos niños, que es aquella curva que se dijo de la calle Fastenrath con Rossell, que dijimos de poner o motos o poner alguna cosa para que los niños tuvieran visibilidad cuando van al colegio. Porque claro, aquí no tenemos colegio, pero sí que es verdad que van al colegio más cercano del barrio. Esto en cuanto a que, bueno, nos hemos encontrado con esa sorpresa. Supongo que bueno, todo tiene solución cuando hay ganas de trabajar, y sí que les rogaría que sobre todo pensáramos en las personas que tienen una incapacidad, que yo no digo incapacidad, sino una disminución en su dijéramos, cuerpo. Entonces también hablar en lo que era referente. Sí, espera, que llevaba el otro tema. Sí, sí, rápido. Solamente, hombre, es interesante hablar de las personas con disminución, es interesante, ya que nadie piensa. Imagínese, hemos hecho una obra, estamos haciendo una obra. Bueno, entonces solamente decirles también que tenemos la gran suerte que nos presentamos a los premios de Horta Guinardó. Nos presentamos con la coordinadora de entidades del barrio, sino de las asociaciones del Valle de Hebrón Norte. Vótenos también ustedes a favor nuestro, pues porque creo que con los años que llevamos trabajando merecemos por lo menos un premio. Sí, diría de que como estamos trabajando en las entidades del Valle de Hebrón Norte y con los años que llevamos, y sobre todo, por ejemplo, Mombau, Toni Mateo, es una persona que también lleva muchos años, pero muchos años, y los de Valle de Hebrón, por supuesto, y los de San Genís, y la Font del Gos, y nosotros, todos nos lo merecemos, el trabajo este tan duro, que es ir día a día, ir puerta por puerta, aunque parezca que no, es duro, y ir todos y ponernos de acuerdo y trabajar pues para una Barcelona mejor. Vale, vinga, Vanessa, la següent eres tu, però aquí estava apuntat pel tema de comunicació del barri, si hi ha un... Vale, doncs perfecte, si tens una altra qüestió. Vale. Hola, sí. A veure, com sempre estem dient, en aquest barri doncs, no estem fent gaire cosa, llavors és repetir tota l'estona el mateix. Tornar a dir, el parc infantil que s'ha canviat la joguina, per dir d'alguna cosa, d'aquí de la Vall d'Hebron, es podria saber d'alguna vegada quina és la llei que no complia aquella joguina que s'ha tret, on allà els nens jugaven moltíssim, que potser estaria bé, val. Però és que ara la joguina que han posat ja ha acabat un nen que ha acabat a l'hospital.
O sigui, és una joguina molt més petita, els nens es barallen per poder pujar i jugar allà, i ara sí que hi ha hagut un perill d'un nen que ha acabat a l'hospital. O sigui, no entenc això. A veure què fem amb els parcs. El tema dels pipicans, doncs, tornar un altre cop al mateix, les voreres estan molt brutes. No és tema de que es posi un pipicant, seria de que la gent sigui una mica més cívica, però bueno, a veure si anem avançant una mica amb aquests temes. El tema del pla de barri, ja ho han dit per aquí, però bueno, jo ho tornaré a dir, és que m'ha sobtat moltíssim el tema educació. Educació potser es farà a Sant Genís dels Agudells, perquè és clar, que a la Teixonera només serà educació en el lleure, perquè com no tenim ni escola bressol, ni tenim escola de primària, ni tenim institut, el tema de l'educació es quedarà en el lleure només a la Teixonera. I després una cosa que avui... El tema de salut, que també està en el pla de barris. No sé si això, no crec jo que sigui de pla de barris, però la meva queixa que posaré ara, a lo millor és de l'Ajuntament o és de CatSalut o no sé a qui s'anirà, però bueno, perquè quedi reflexat. Quan un pediatre, un metge de capçalera, agafa una jubilació, quan es reemplaça aquesta persona? Ho agafem i repartim els seus pacients entre els altres metges que tenim aquí al CAP. Un metge, un pediatre, ha d'agafar una baixa, perquè també és una persona i també es posa malalta. Tenim un pediatre que porta 3 mesos de baixa. I què passa amb aquests nens? A repartir-lo amb els altres metges, entre els altres pediatres. Això és lògic? Això és tot, gràcies. Merci, Vanessa. El Toni també estava apuntat. No sé si tens algun altre tema a part del que ja has comentat dels horts. Sí, tenia... Doncs espera que t'arribi al micro. Sí, hola. Sí, tenía varias cosas que decir, lo que pasa es que ahora con la exposición de antes pues se me han ido un poco de la cabeza. En la última Consell de Barri, cuando hicimos las intervenciones, intenté hablar de 4 o 5 cosas que tenía inquietud, pero el conseller Pau me cortó el rollo cuando me dijo que si íbamos a hablar de lo mismo, las mismas gentes que veníamos de las mismas asociaciones, que no nos repitiéramos. No lo recuerdo bien porque en este momento el borrador uno con el otro se me ha traspapelado, pero sí, recuerdo que una de las demandas que tenía es que el bus de barri que queríamos para el barri fuera un bus de barri, que incluyáis paradas dentro del barrio que haga el recorrido. A mí que lo hagan el fin de semana me parece fantástico. El que nos pongamos contentos porque el autobús de barrio va a pasar los fines de semana me parece fantástico. Pero claro, es un bus que si tienes que esperar a que pase algún autobús por la calle Josep Sangenís, solo pasa uno. Pasa cada 20 o 25 minutos. Bueno, no, cada 15 te dicen, luego vienen dos, luego no viene ninguno. Entonces, claro, si el recorrido del bus de barri también pasara por la calle Arenys, por ejemplo, podría dar en el mercado y comunicar a aquella zona que queda perdida por un autobús que tarda 20 minutos o 25 minutos por causas ajenas. Entonces, meter caña en meter paradas que hagan movilidad de barrio, de arriba abajo, de la calle Lorda y de la calle Saturnino Calleja, etcétera, etcétera. El otro tema que quise empezar en el anterior consell era la urbanización de la boca del metro. Siempre estamos repitiendo lo mismo, pero es que es verdad. Es que hace mucho tiempo... apareció una sorpresa en el barrio que era que iba a llegar el metro y el metro llegó, pero ¿cómo llegó? Llegó con una serie de parches, cortaron una calle después de 7 años de estar cortada y cuando hicieron la urbanización se olvidaron de las escaleras y entonces pusieron unas escaleras de hierro que son muy molestas, que estorban, que tal. A la hora de coger la zona jardinada que había delante, que podía ser perfectamente de bajada o de subida, como tradicionalmente hace muchos años era y existía, se anularon las patas de aquella salida. Y se nos plantaron 5 árboles, que se murieron en su momento, y replantaron 5 árboles más en el mismo sitio, como para decir, esto ya está cubierto, ya está tapado. Entonces tenemos tapado por un lado los árboles, tenemos por el otro lado las escaleras de hierro, tenemos por el otro lado el solar que está pendiente de... un montón de actuaciones, porque estas actuaciones ya también datan de años a.
Por una cosa, ahora la justificación es de que hay que hacer las obras de arriba de Santa Rosalía o no, o tal, pero es que antes ha sido otra cosa, antes era la propiedad de los solares. Y eso también me hago pesado cuando digo que he entrado cosas por registro, pero también entré por registro en su momento que quería que se hicieran comisiones de participación de la forma que se quería definir en ese espacio. La respuesta siempre por parte vuestra es de informar lo que vamos a hacer. Y entonces, claro, es lo que me ha gustado a mí cuando hablabais de lo de Pla de Barris, que decía, se tendrá en cuenta, se harán jornadas de trabajo. ¡Qué bien! Esta vez sí, porque llega el momento en el que te dicen, mira, lo que se puede hacer aquí es una escalera de hierro, lo que se puede hacer aquí es un andamio, lo que sea. Entonces, una de las ideas o una de las propuestas es, ya que las escaleras eléctricas no suben hasta la parte de arriba, pues en la parte de solar, que sea de reurbanizar o lo que sea, por ahí precisamente podrían subir unas escaleras eléctricas que quitaran la incomodidad de ese ascensor que tenemos que estar todos allí haciendo la cola porque es el único acceso que tira para arriba. Y así quitar las escaleras de hierro estas y habilitar incluso las que están de cemento. Pero todo esto no se le puede decir a nadie hasta de aquí 3 meses, 6 meses o hasta de aquí 1 año, porque no se crea esa comisión, ese espacio, ese lugar donde aportar esas ideas que pueden no ser viables o sí pueden ser viables. Entonces, claro, ahí está, ahí se queda y ahí se muere. Entonces, respecto a la plaza tachonera, según las indicaciones, y esto ya lo hemos hablado en algunas ocasiones, que hay que estudiarlo, que hay que mirarlo, la propia web del ayuntamiento habla de la denominación del nombre de tachonera en el barrio. Resulta que por unas circunstancias o por otras, el nomenclato se modificó, se cambió, se quiso hacer lo que fuera con el tema del nombre del barrio. Al margen de eso, la plaza tachonera es la que está ubicada en la calle Rosell, en la calle San Crispín, pero está rotulada como tachonera. Entonces, es una contradicción, es una dejadez de toda la vida, de que si está reconocido que la plaza esa tenía que haber sido para ser tachonera, del tachonera o den tachonera, pues está incorrectamente puesta si pone tachonera. A lo cual también quería hacer mención cuando empecemos o cuando en un consejo de barrio se hizo una mención de cara a poner un nombre en reconocimiento al doctor Matías o a Mosén Lladó o a quien fuera. Una iniciativa que se me ocurre proponer es crear una plaza o un espacio con el nombre inicial del barrio, que es la colonia tachonera, que es lo que dice en el escrito del ayuntamiento en el que reconoce que la plaza, bueno, eso ya os lo haría llegar para que lo vierais, pero decir, bueno, iniciamos el proceso, los trámites, para denominar una parte, una plaza, la plaza de la colonia tachonera. Y entonces, al mismo tiempo, propongo que ya que la parte de abajo de la estación del metro es la plaza del doctor Matías, el espacio nuevo que se cree en la parte de arriba fuera la de la colonia tachonera. Para lo cual, cuando tú cojas el ascensor, ya vas a una forma definida. Cuando vas al Parque Güell, verás ese dragoncito y te equivocarás o no, pero entonces ya irás definido o a Arenys o a Plaza Tachonera o a lo que fuera. Y había algún tema más de movilidad que en su momento ya iba detrás de él, que era que en la calle Arenys cada mañana se lía un atasco brutal a las 8:15 de la mañana, porque todas las calles del barrio convergen ahí. También he propuesto en muchas ocasiones que se cree una comisión de trabajo para ver qué salida se le da a ese problema, a un problema de que la mitad de los coches puedan bajar para abajo o otros puedan pasar para arriba o no se haga el emboce ese. En la última reunión que tuvimos con Guardia Urbana desde la Asociación de Vecinos, conseguimos remarcarle que la fase del semáforo de Arenys, que tuviera un espacio, digamos, de opción de girar a la derecha en ámbar. Lo que se ha hecho en este momento es poner en ámbar el mismo tiempo que estaba la fase roja, o sea, la fase verde. Entonces, no conseguimos desatascar eso. Los que van a girar hacia la izquierda, sí, tienen que cruzar el Vallebrón, pero los que van a girar hacia la derecha simplemente van a un espacio que tiene 3 carriles, que 2 lo ocupan los autobuses y el otro pues es prácticamente el que se podría ir haciendo la salida. Bueno, pues
no es que quiera yo ahora desde aquí, desde el Consejo, que se arregle ese problema. ¿Cuándo hablamos de cómo definimos los problemas de esa salida de barrio y de otras salidas? Porque estamos en todos los sitios encajonados. Y por lo demás, no quiero hacerme más extenso, es lo que os podía decir. Gracias, Toni. María José. Bueno, yo... ¿Me escucháis bien, no? Solamente a título personal, quería decir una queja o transmitiros una queja. Yo estoy apuntada a nivel personal en el Ayuntamiento de Barcelona como participación ciudadana, ¿no? Recibí un correo electrónico hace un mes aproximadamente de que me invitaban a participar un sábado la señora y firmado por la señora Galapín sobre temas de ciudad, etcétera, etcétera. Se efectuó y efectuamos una queja a nivel asociación de vecinos como tal porque no había convocada ninguna representación de asociaciones de vecinos. A mí se me invitó como ciudadana particular que estoy apuntada en participación. Simplemente os quería transmitir esta queja. Se le escribió la carta o se reenvió el escrito con la correspondiente incidencia de que esto lo tuvieran en cuenta para posteriores participaciones. La Asociación de Vecinos no ha recibido respuesta y yo particularmente como ciudadana participativa tampoco. Simplemente que le hagáis llegar la queja o la... En fin, el tema es que no hemos recibido la respuesta a la señora Galapín, eso como a nivel particular, ¿eh? Y bueno, y las cosas, remarcar un poco lo de las escaleras del metro que ha dicho Toni, que en su día se desestimaron porque no cumplían la normativa, por eso se pusieron las metálicas. Yo quería hacer la puntualización que la plaza Taixonera había el tipo modelo de las mismas escaleras que se han reparado con cemento. No se han puesto baldosas, simplemente se han cogido las mismas escaleras que hay en el metro, el mismo modelo, y la han dado como buenas. Entonces, simplemente que lo tengáis en cuenta a la hora de efectuar la obra en las escaleras de acceso al metro. Y bueno, y a nivel... También quería transmitiros una queja sobre la casa taxonera, que cuando se notifica una incidencia como tal, soy yo las que las efectúa en representación de toda la casa taxonera, pues la respuesta pues tarda mucho en venir o no se reparan temas como es pintura que se ha hecho recientemente de ventanas, fatal, las han dejado pegadas, descolgadas y ahí no podemos abrir ventanas. Esta queja está pasada desde hace más de un mes, faltan luces y no se ha obtenido ninguna respuesta por parte del ayuntamiento. Bueno, y nada más, lo demás lo han dicho mis compañeros de asociación. Gracias, María José. El siguiente es Joaquim Vergés. Sí, hola. Sí, hola, bon vespre. A veure, dues qüestions. Jo volia, a veure si em podeu informar sobre l'ús que se li farà a l'edifici de la Bòbila i també quina intervenció es farà, especialment, quina intervenció es farà sobre el sostre, perquè a simple vista es veu que és d'amiant i l'amiant bueno, té tots els problemes cancerígens, etc. etc. No? I després una segona qüestió és sobre el cobrament de la ronda, que veig que va per llarg. Llavors hi ha una petició de veure si és possible de moure la parada final de l'UB15 una mica més cap a baix, perquè on abans hi havia un espai buit com era la Bòbila, ara hi ha edificis, hi ha veïns, etc. I bueno, el que comporta uns autobusos articulats que no paren el motor, etc, etc. Hi ha un espai que de per si ja és sorollós, no? Contaminació acústica, de pol·lució, etc. Doncs en aquest sentit, no? O sigui, en principi, en aquella parada final no hi puja ni baixa pràcticament ningú. La parada, bueno, l'altra parada està a uns 30 metres, doncs això de que en consideréssiu si és possible de moure cap allà baix de
camí dels bombers cap a baix, fàcilment la parada final. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Joaquim, sobretot per la concisió i la brevetat. Concepción Martín. No sé, porque lo que yo voy a decir, después de todo lo que he oído, pues ya no sé. Yo vivo en la calle Cortada. Estoy en la calle Cortada desde el año 1952. Quiero decir que conozco todo el barrio de punta a punta, soy de la última, o sea, de las últimas personas de aquella época. Y ahí, en la calle Cortada, lo que es delante de mi casa, que da justo a donde pasan los autobuses, donde está la parada del autobús, pero bueno, arriba. No lo limpian ni le hacen nada, porque dice que aquello es que ellos solamente limpian los parques porque eso es montaña. Entonces no tocan nada. Luego, cuando ya acaba la calle Cortada, está la plaza de los Algarrufés, y a partir de ese momento, hasta que bajas abajo a donde está el colegio, esa calle está llena de agujeros, de roto, toda la calle rota, y hace años que no se ha tocado. Y por ahí se anda mucha gente y venimos cargadas con comida y con todo. Y otra cosa, que eso ya es más personal, es que cuando se hizo la plaza de los Algarrufés, pues se cogieron muchas firmas esta porque querían ponerle otro nombre, pero al final se puso la de los Algarrufés, porque es donde estaban todos los Algarrufés, por donde teníamos que pasar, por donde andábamos cuando íbamos a Horta, que es lo único que teníamos, y me han dicho que parte de que le pusieran ese nombre había sido mío. O sea, que podía tener la esta de que habían puesto el nombre por mí. Entonces yo lo que pido, que es una cosa que no es muy así, es que nos pusiera la plaquita, que no la tenemos. Porque más que nada es eso. Vale. Gracias, Concepción. La siguiente es Isabel Noto. Aquí. Hola, bona nit. Bueno, en primer de tot, ara el que jo us comenti en donareu resposta o... Val, és que no sé si preneu només nota i ho dieu al proper Consell. Val, d'acord. Vale. Perfecte. Bueno, vale. A veure, jo sóc veïna del carrer Trueba, jo sóc una afectada del pla de Teixonera 2. La senyora Vidal la vaig trobar a la reunió de mercats de Vall d'Hebron Teixonera i li vaig fer el comentari de com estava el tema de Teixonera 2. Ella em va dir que amb aquesta legislatura no es portaria a terme el que en principi era vivenda, no? Crec que eren vivendes, però que sí que l'Ajuntament es comprometia a revisar totes les qualificacions que hi havia en general a Barcelona. Jo volia saber si això són paraules de la senyora Vidal. Llavors, jo vull saber si això es continua mantenint o quin pla hi ha sobre Teixonera 2, si hi ha alguna planificació a curt termini o com està. Llavors, si això no es porta a terme, jo he denunciat, bueno, no he denunciat, he comentat diverses vegades el tema de Coll a l'entorn, que és la part trasera del carrer Trueba. El senyor de Vicente ha parlat amb mi d'això fa molts anys. Bueno, no de Coll de l'entorn, de Teixonera 2. Llavors, el tema de Coll a l'entorn és un espai que s'està utilitzant bastant, doncs, per passejar amb els gossos, perquè no tenim a prop res. Si mirem el que és el carrer Samaniego Segur, les noves edificacions que hi ha ara, hi ha una població bastant densa i no tenim un espai verd on poder estar amb els nostres gossos.
Llavors jo volia saber si això es pot acondicionar una mica en funció de que està molt deixat. Hi ha molta escombraria, el senyor Pau té fotos que jo vaig penjar a la Voz de la Teixonera i ha vist el que hi ha, o sigui, ja han estat matalassos. Vull dir, llavors, a veure si em va dir que això s'havia passat nota, volia saber quina actuació de neteja es té sobre aquest espai, si es pot aprofitar, perquè és una inversió petita, com vaig comentar, no és una inversió gran, i adequar-lo una miqueta doncs, per la gent que estem allà, que no només sociabilitzen els gossos, sinó també sociabilitzem els veïns. I respecte als veïns, hi ha una veïna minusvàlida que té un gos i la veritat té la sort de que el seu home és un portento i bueno, fa les mil i una perquè aquesta noia amb cadira de rodes pugui accedir a aquest espai. Si ell no la porta, aquesta noia no pot accedir amb el seu gos. I bueno, depèn, ella es queda allà a la vorera i bonament els veïns pues, li agafem el gosset i el portem allà perquè jugui una mica. No és només per fer caca, és també per jugar. I llavors volia saber si com que és, un espai, és molt poqueta cosa el que teniu que fer, si podríeu contemplar, perquè és un, jo amb mides no sóc molt entesa, no? Però hi ha un vessant d'aigua que és l'únic que impedeix l'accés a aquest espai. Llavors que poder podíeu fer una petita, no sé, omplir-lo de ciment, una petita rampa perquè es pugui accedir. I bueno, està ple, això sí, de forats, que això sí que és molt perillós per totes les persones perquè ja veuen arbres i la gent, nens, pues, baixen del col·le i passen per allà, i llavors està en molt mal estat i la gent es pot fer mal. Únicament que poder podíeu aplanar una miqueta. I el tema de la neteja, que bueno, això és incivisme, però bueno, clar, també s'ha d'insistir a l'Ajuntament pues, que pugui passar alguna brigada, no un cop cada tres mesos, sinó almenys un cop cada mes i es pugui netejar l'espai i adequar-lo una miqueta, una paperera, més a prop, per veure si així ens podem conscienciar més a la gent de que agafi les caques i les porti a la paperera. D'acord? Gràcies. Doncs portem unes quantes preguntes, anem donant resposta i queden la resta per la segona tanda. Doncs mira, podem començar per aquest mateix tema que parlava la Isabel de Coll i a l'entorn. Bueno, i també, de fet, sobre el tema del pipicant també parlava la Vanessa. No és únicament un pipicant, de fet l'ordenança de tinença d'animals de companyia especifica que a cada districte hi ha d'haver com a mínim una àrea d'esbarjo per gossos. El nostre districte, que és bastant gran i a més s'està partit pels tres turons, el que hem planificat són dues àrees d'esbarjo i una d'elles precisament està a Coll i a l'entorn. Tindrà un cost aproximat d'uns 200.000 euros l'arranjament de tota la zona. És veritat, sí, li he tret 100.000, són 300.000 euros. Doncs tindrà més o menys aquest cost i ja quan avancem amb l'execució, doncs de fet estaria molt bé posar-nos en contacte amb veïns de la zona i usuaris, que veig que vostè en coneix alguns, doncs també per una mica doncs, aconseguir que aquesta zona sigui el més útil possible i que aquesta inversió doncs, doni tot el que pot donar de si. Si estem parlant d'espais que puguin ser accessibles, no? O sigui, perquè no és únicament un pipicant, són aquestes àrees d'esbarjo han de tenir mínim 700 metres quadrats, mínim, de fet les d'aquí les farem una miqueta més grans perquè tenim aquest espai i ha de ser un espai on poder córrer i gaudir amb els gossos deslligats, perquè també el que fixa l'ordenança és que fora d'aquests espais els gossos hauran d'anar lligats, però precisament no es pot, no? Doncs fer una cosa sense l'altra, proveir, no? Doncs d'un espai adequat per gaudir amb els animals de companyia i que la resta de la ciutat doncs estiguin lligats. La idea és que hi hagi aquests dos espais, però també en farem de més petits,
ja més específic, pipicant, podríem dir, no? en els barris de més de proximitat, perquè amb dos espais d'esbarjo, doncs, com a espai d'esbarjo està bé, però sí que caldrà algun espai més de proximitat, i en això doncs, les nostres tècniques municipals doncs, ja fa un temps que hi estan treballant. Les qüestions de l'incivisme, doncs, evidentment, són punibles, la Guàrdia Urbana actua, però no podem tenir un guàrdia darrere de cada persona incívica, tot i que existeixen, o sigui, de fet, es fan moltes sancions per ordenança de civisme i per diferents conductes incíviques, però el que cal és tenir espais adequats, una bona planificació i sobretot educació, que això doncs, ho hem d'aconseguir entre tots. Sobre el que comentava de les afectacions. M'estranya que jo hagués dit que revisarien totes les afectacions de Barcelona, perquè com que no soc regidora d'urbanisme de tot Barcelona, dubto quins són els plans que hi ha a la resta de districtes. Com a mínim aquí, a Horta-Guinardó, som el districte amb més afectacions urbanístiques de tot Barcelona. Exactament, és un dels problemes principals. Llavors, com que hem de buscar recursos, no, per doncs algunes d'aquestes afectacions, tirar-les endavant, perquè també doncs comporten qüestions de vials, abans es comentava, no, doncs problemes de mobilitat que existeixen a dins del barri, perquè és un barri molt tancat en si mateix i necessita de l'obertura d'alguns vials perquè queda molt aïllat, però altres afectacions, no, doncs revisarem o intentarem localitzar cadascuna d'elles i com a mínim les que es puguin tirar endavant doncs aquest mandat, doncs sobretot hem parlat moltes vegades d'Iriarte, que és una de les identificades com a més prioritàries, i ja hi hem parlat doncs bastant amb els veïns. No podrem tirar endavant aquesta afectació en aquesta afectació concretament, doncs durant aquest mandat no està previst executar-la, però el que necessitem també és revisar exactament on estan totes i cadascuna de les afectacions del nostre districte, que com deia són moltes, i també per identificar les més prioritàries en cas de que poguéssim tenir pressupost disponible. Això a Horta-Guinardó sí que ho hem de fer, perquè com deia és una qüestió que és molt singular d'aquest districte. Altres districtes doncs tenen, per exemple, problemes que aquí no tenim, no, de sobreexposició turística, no, en alguns espais. Nosaltres doncs tenim les afectacions urbanístiques, que és un tret molt definitori d'aquest districte. Los temas de mantenimiento, estos que comentabas, Concepción, de la calle Cortada, apuntamos para mirarlo con servicios técnicos. Y claro, la placa en el Jardín dels Garrofers, como no tiene específicamente una fachada, digamos, es difícil. ¿Sí? Vale. No oye bien con esto. No, si no ya hablamos, si acaso al final de la sesión, pero para darle respuesta, intentamos poner un espacio donde poner esa placa, porque ya que se llama así, ¿no? Plaza dels Garrofers, y sale hasta en el Google Maps, pues que también pueda salir en el espacio. Sí, ho mirem, y ya lo hablamos contigo después. Sobre els temes que es parlaven de la bòbila, que hi ha hagut més d'una persona que ho comentava, doncs és un espai que s'està parlant ara mateix, s'està definint amb les entitats quin és l'ús que se li... Sí. No, perdoneu, m'estava confonent. Quin és l'ús que se li donarà? M'estava confonent amb un altre espai. Aquest és un espai privat i per tant, no, doncs és el privat el que ha d'actuar, i després doncs si de cas ampliem la informació. La qüestió de moure els autobusos, no, que comentàvem el senyor Vergés i també comentava el Toni,
del tema del bus de barri. Ara vindran totes les qüestions de reordenació de tota la xarxa de busos de Barcelona, amb la qual doncs hi hauran necessitats que potser queden cobertes pel desplegament d'aquesta nova xarxa de bus, i totes les modificacions de traçats existents, doncs les que no comportin un pressupost extra, o sigui, posar-hi més autobusos, perquè és una qüestió per la que ara mateix no existeix pressupost, doncs intentarem veure quines reordenacions podem fer amb el mateix nombre d'autobusos que tenim per fer recorreguts més eficients i que arribin a tot arreu. O sigui, de fet, la qüestió de la nova xarxa és perquè totes les línies, tant verticals com horitzontals, estiguin connectades, i precisament per això a l'inici i al final de cada línia doncs és una qüestió molt clau fins on arriba i fins on uneix, no? La Maria José també comentava problemes de manteniment de la casa de la Teixonera. Això ho apuntem i mirem amb serveis tècnics, perquè de fet hi ha un pressupost específic per manteniment d'equipaments públics, no? que revisarem què és el que es pot fer. Igualment, altres temes que sortien específics, no, d'urbanització pendent i més grans, no, com és la plaça dels entorns del metro de la Teixonera. Aquest és un tema que ja hem dit que volem abordar en aquest mandat, no? Doncs potser és una de les qüestions prioritàries, a gaudir d'un espai verd, no, i un espai comunitari, a més que es queda relativament a prop de la casa de la Teixonera, uneix diferents espais. Doncs podria ser un projecte, si es prioritza adequadament, per la llei de barris. Ja ho veurem, no? Per la llei de barris no. Llei de barris és Generalitat, no? Doncs per la nostra... Però vaja, que és un projecte que afrontarem durant aquest mandat, perquè és molt prioritari en el barri. Altres temes... Traslladem el tema de les jubilacions dels pediatres a la taula de salut. Tenim una taula de salut on participen les diferents entitats, i també hi ha presència de Generalitat, a veure què és el que es fa amb aquesta jubilació. Però ja ho sabem, no, que, i aquesta sí que no és una qüestió de pla de barris, no, que els problemes de personal, no, doncs no de qualitat professional, que en tenim molta, sinó de quantitat de professionals a la sanitat pública, doncs existeixen, i cal que la Generalitat doncs hi posi remei. De fet, el que nosaltres intentarem potenciar és la salut comunitària a l'entorn, no, de tots aquests projectes més de salut estàndard, del que és atenció sanitària pròpiament, no, que això és competència de la Generalitat. Ai, em quedava el tema del projecte dels horts. Sí que hi han, o sigui, cal que ens posem mans a l'obra, i jo crec que doncs podríem intentar trobar algun espai, no? Doncs, fer algun tipus d'acord amb algun privat. Doncs ja veurem, no, quines són les solucions per poder trobar un espai cultivable aquí a la Teixonera, que és un espai molt dens i difícil, no, de trobar-hi, però intentarem buscar, doncs, via acord en privat o com sigui, no, doncs un espai per poder cultivar. Ah, sí, i lo del nom del Mercat de la Vall d'Hebron, que abans ho comentava el gerent. Sí que és una qüestió on ens hem posat d'acord, i que això ja ho hem traslladat a mercats, perquè el mercat, o sigui, de fet és un mercat estrany, perquè està a la Teixonera, es diu Mercat de Vall d'Hebron perquè dona servei a la Teixonera, Vall d'Hebron, però també és el Mercat de Sant Genís, no? Amb la qual és un mercat interbarrial, no? I això doncs ja és un tema que hem recollit des del principi, i el canvi de nom està contemplat en el projecte. Hi han qüestions que el Pau volia afegir.
Sí, de fet, quan es va presentar el projecte, tant a nivell intern amb les associacions, ja es va parlar de que, o sigui, l'únic que no està clar si serà Teixonera Vall-d'Hebron o Vall-d'Hebron Teixonera, però ja es va explicar el projecte, es deia que s'afegiria la Teixonera. Quan es va fer l'explicació pública per part del segon tinent d'alcalde, el senyor Collboni, i la regidora de Mercats i Comerç, ja es va, també en la nota de premsa s'explicava que el mercat s'aprofitaria per fer el canvi de nom, perquè al final no és canviar-li el nom, és donar-li el nom que hauria de ser per la realitat física d'on està ubicat el d'això. I per tant, tota la comunicació que ha fet l'Ajuntament al respecte d'aquest projecte ja ha incorporat el canvi de nom. El tema de la placeta, de fet, jo crec que ens podem seguir trobant i ens podem seguir parlant, però jo crec que la reflexió hauria de ser en part positiva. És una proposta de millora que de fet recull l'Associació Veïns i que ens proposa l'Associació Veïns. Arrel d'intervencions de l'Associació Veïns s'afegeix una barana en el marc d'aquestes trobades que hem anat fent, s'afegeix una barana. Arrel també d'una proposta de l'Associació Veïns hem parlat del tema de fer un mural per acabar millor la plaça, i per tant jo crec que amb la mateixa tònica que hem anat treballant i millorant una proposta de millora de l'espai públic de la Teixonera, podem seguir treballant. El tema del parc infantil, jo no sé respondre't ara si no, hi havia una normativa que s'incomplia o no. També pot ser que fos per un nombre d'anys, diguem, una edat de la joguina, i que per això es substituís, no ho sé. Ho responem per escrit. El tema de l'educació, de que no hi ha res, és cert que no hi ha res, un equipament escolar avui dia a la Teixonera, però precisament per això és un dels motius que fa que el govern proposi que la Teixonera entri dintre el pla de barris, i per això volem parlar d'educació, precisament perquè hi ha una mancança. Si hi haguessin 17 escoles, 3 bressols i un institut, doncs igual no caldria un pla de barris a la Teixonera. Precisament com que hi ha aquesta mancança, proposem que hi hagi aquest pla de barris. El tema del nom del barri, l'últim Consell de Barri va sortir, i jo vaig quedar amb l'Andreu que em passaria informació que no m'ha passat, o almenys jo no sóc conscient de... No, vam parlar oralment, però vam quedar que m'enviaries un tema d'un dictamen, no sé què, i jo no ho he rebut. Jo, aquí hi ha un tema de normativa lingüística. El tema del nom o de l'espai anomenat Colònia Teixonera, això ho treballem i ho parlem més endavant. Després, el tema del registre. Aquí el debat que es va fer un dissabte era s'ha iniciat tot el procés de revisió de les normes de participació ciutadana, i s'ha iniciat una campanya, diguem, que es diu de què parlem quan parlem de participació. Per poder revisar les normes de participació ciutadana es faran diferents espais de debat i de treball, i es van fer unes jornades que eren un divendres i un dissabte que es convocava a les persones del registre ciutadà. Però això no exclou que les entitats no tinguin el seu espai de treball. De fet, entre ara i finals d'any hi haurà 10 espais de debat, un a cada districte, amb les entitats i les persones que vulguin, per parlar de la modificació de les normes de participació ciutadana. Per tant, no és excloent, diguem, que s'hagi fet aquesta convocatòria amb que no hi hagi més espais, perquè això és un tema que és prou decalat. Com es regula la participació ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona? Hauria de ser una cosa prou consensuada i prou profunda i treballada com perquè fem el debat serenament, i per tant el anirem fent. Bueno, jo et responc que en breu hi haurà una jornada, a finals de novembre hi haurà una jornada que convocarem al districte per parlar d'aquest tema. O sigui, que sí, ja t'he entès, que hi havia dos temes. Jo t'explico què era aquella trobada i que n'hi haurà una altra exclusiva del districte d'Horta i Guinardó per parlar del mateix tema, que convocarem associacions, a persones del registre i a tothom que ho vulgui. I després els temes de neteja, a la zona d'esbarjo ja s'ha explicat, i el tema de l'avís del parterre que està ple de brutícia el vam rebre el 20 d'octubre, i l'endemà el vam traslladar, i estem acabant de veure si podem fer una intervenció, com ho fem. Sí, la Bòbila. L'edifici de la Bòbila és municipal. El que passa és que originàriament, recordeu que la Bòbila anava destinada per local d'entitats del barri, l'estructura de l'edifici no donava per això, i es va fer un canje per els propietaris que del local de Saturnino Calleja ens van cedir a l'Ajuntament
al local, que és on hem establert que sigui el futur local d'entitats, i nosaltres, a canvi, mantenint la propietat de la bòbila, hem fet una concessió per 25 anys a aquests propietaris del que tenien el local perquè puguin fer un projecte allà. Precisament ells ara estan redactant el projecte, quan el tinguem l'informarem, on es retirarà evidentment la teulada, s'obrirà més el que és l'edifici de la bòbila per fer-ho més transparent al públic, i té un destí de restauració. La qüestió és que allà donarà algun servei de restauració, de restaurant, de menjars, i està enfocat cap aquí. El que passa és que justament ells ara estan preparant ja el projecte i encara no l'han entregat a l'Ajuntament. Quan el tinguem el comentarem aquí. Un segon. Lluís, sisplau. No és possible, hem de veure tot com... Bueno. No fem, tenim més paraules que ara han de participar. De fet, la següent, el Carlos González també anava a preguntar sobre el tema de la bòbila, amb la qual cosa, si ja està, si vols afegir alguna cosa, vale. Sí? Vinga. Qui és el propietari de la... A qui li heu donat això? O sigui, el que queda d'ell? Puigfel, el promotor... Espera, que acumulem les preguntes i et responem. Propietari... Vale. La següent és Rosario Arribas. Bueno, lo primero, después de muchos años han quitado el dichoso árbol de la calle Castelbisbal General Mendoza, que son las escaleras, pero hizo no sé si cuántas reclamaciones para que esas escaleras quedaran limpias, los laterales de porquería, de la semilla del árbol ha caído y aquello es un arbusto ya completamente, ya no se ve ni suelo ni nada, está vallado porque un vecino lo valló, y lo que queremos es que aquello se quede cementado, como está todo, porque es del ayuntamiento, y que lo limpien. Hoy he recibido una carta del ayuntamiento como que eso está limpio. Si ustedes pasan, yo tengo fotos, está todo igual, el árbol lo quitaron, el poco muro que había ha caído y está en el suelo, y después la escalera es metálica y hace muchos años que está hecha. Si se sube por allí va subiendo y hace clac, clac, porque no está pintada de hace ya, me parece que desde que lo hicieron. Y ayer precisamente bajé, vi a un señor que bajaba por las escaleras y en vez de bajar normal para abajo, porque son fatales, iba para abajo, caminando de culo. Digo, es que esto es muy importante, esa escalera es de mucho tránsito y yo creo que tendrían que mirar y que la limpieza sea, porque es que, ya te digo, me han mandado una carta como que está limpia. Si ustedes pasan, y tengo fotos, está con los arbustos hasta aquí arriba. Nada más, solo era eso. Gracias, Rosario. La siguiente es Margarita Gómez Rebolledo. Vale, volia parlar de fet d'un tema d'accessibilitat, de reivindicar unes escales mecàniques. Doncs mira, un altre tema, no? Doncs precisament molt, molt pertinent per al pla de barris, que contempla inversions en accessibilitat i en mobilitat. En un barri com és la Teixonera, el que tindrem problema és de quantes i on posem, no? Perquè aquí els problemes d'accessibilitat doncs són enormes, i no ens podem polir el pla de barris únicament en escales mecàniques, però el barri donaria de sí, realment. El següent, Martí Caralt. Bones. Primer de tot, una cosa que a mi sempre sempre em preocupa, ja ho he parlat amb vosaltres altres cops, això de que donant-li voltes, arribo a la conclusió de que potser podríem fer un consell de barri amb tècnics, o que quan els tècnics redacten uns documents i pressuposten unes coses també es pugui parlar amb ells. Vull dir, perquè jo, com a assemblea de joves, com a veí i com a tal, els tècnics són com un ente que parleu amb vosaltres i dieu no, els tècnics ja els hi presentarem, no sé què. Que entenc que és el vostre paper i que la funcionalitat de l'Ajuntament en aquesta pseudodemocràcia que tenim és així, no? Però jo crec que estaria bé, no sé, que hi hagi uns dies que coneixéssim els tècnics, que jo pugui saber qui ha fet els mapes de la bòbila, per exemple, no?
i ja no per, però sinó per parlar amb ell, no? Perquè també jo també conec arquitectes, jo també conec altra gent que podien donar altres opinions i que potser podrien enriquir les propostes i treballar més, no? O sigui, passar de participar només dient l'opinió i sinó treballar. I qui treballa, per lo que veig, i qui fa les propostes físiques són els tècnics, no? Perquè són els que, vull dir, són arquitectes, són urbanistes, són tot això, no? I així com a Hortaixonera, per exemple, pues, s'han apropat urbanistes, no? A dir-nos, ah, pues, és molt interessant el projecte, tal, pues, potser posar en contacte aquestes coses i no només dir volem aquest terreny i que després els tècnics diguin pues, costa tant i jo em quedi sense poder dir bueno, pues, parlem-ne. No? Perquè jo no sóc arquitecte ni urbanista, però que entenc que hi ha altres col·lectius o tal que potser podrien aportar més feina i també alliberar feina d'una manera més voluntària, participativa i veïnal als tècnics. I a part d'això, apuntar que el Consell de Barri, que ja portem 4, em sembla, 3, que ha mirat molt la participació, de fet estic molt, vull dir, m'he quedat bastant satisfet quan heu presentat la participació del Pla de Barris, em sembla bastant que no s'ha fet abans, no? I que no crec que es torni a fer en el cas de que no torneu a guanyar. Perquè no crec que hi hagi cap partit polític disposat a assumir-ho, a no ser que sigui la CUP també, però bueno. Aleshores, que la participació segueixi avançant, vull dir que portem tres consells que han variat una mica, però que potser podríem seguir avançant i canviar. No? Ara comentàvem amb el company, per exemple, que està molt bé que estigueu al nostre nivell, però costa veure-us, no? Que potser podríem canviar també, posar-nos en ronda i començar ja a treballar més participació directa i també participació de feina. No? Si hi ha alguna manera d'elaborar projectes on, per exemple, les escales de Castellbisbal General Mendoza són arreglaments molt, molt, molt senzills. Vull dir, netejar allò no és una gran feina i no és molt complicat. Vull dir que si hi ha algunes feines de l'Ajuntament que algunes associacions o algunes d'això poden cobrir per alliberar feina de l'Ajuntament i alliberar pressupostos, doncs per què no? No? Vull dir que la participació no només sigui d'opinió o de consells de barri, sinó que sigui de treball també i de fer-nos nostres al barri. No? I, no, bueno, volia aportar alguna cosa més per la senyora que ha dit lo de què passarà amb el pla de barris quan s'hi canvi el govern, no? En el cas de que canvi. Jo volia aportar que en el fons, vull dir, els barris més combatius de la ciutat són els que estan millor perquè encara que vingui Trias, vingui socialistes o vingui qui vingui, es planten les entitats, es planten les associacions davant i diuen oye, aquí estem i no ens mouràs i ens quedarem a l'edifici que faci falta i gestionarem els recursos que facin falta. No? I que per tant, que és així com es defensen els plans de barri i les millores i és així com es treballa, no? Perquè si després ve i es fa una aliança socialista, PP o lo que sea i no es governa la ciutat, pues dir-los no, ni privatitzacions ni mogudes, no? Perquè el pla de barris és per aquí, els 15 milions són per aquí i si no te'ls doneu, pues ja parlarem. Merci, Martí. Queden dues paraules més. Francisco Barrios. Me voy a limitar a dirigirme a usted. Dígame. Sobre el V15. Vale. El V15 nos costó muchas firmas, muchos quebraderos de cabeza y ahora, siendo usted la directora de todo el transporte metropolitano de Barcelona, uh-huh, está proponiendo que esa línea, la parte de abajo, que desaparezca, que quede en la calle donde iba el 17, en la Plaza Comit. Eso verdaderamente tiene que pensarlo muy bien porque verdaderamente nos quedaría incomunicados con el Valle Brón. Y costó muchas firmas y usted está dando un carpetazo a todo lo que se hizo. Aquí antes le propusieron a usted de la parada que está delante de los bloques que han hecho ustedes. Y usted sabe que esa línea, según usted, va a desaparecer y no le han dado contestación a él. De momento, yo quisiera tener, no sé, la cordialidad de usted de decirnos qué va a pasar con esa línea.
que es importantísimo y ha sido una lucha de barrio. Gracias. Gracias, señor Barrios. Ana Neira. Hola, bona tarda. Se sent? Sí. Bueno, entonces la última paraula per escrit. Sí, després tenim algú més que ha aixecat la mà i ho afegirem també, vale? Gràcies, Anna. Segueix. He arribat una mica tard per això. No, cap problema, que sigui la última. Bueno, una vegada més, després de 17 anys demanant lo mateix. Sembla que ja em coneixin per la Anna del solar del carrer Santa Gemma, que mai ningú govern ho ha netejat. I vostès, m'agradaria molt que un dia es posaran en contacte amb mi per veure aquest solar. És patètic. El senyor Barri ho veu de la seva casa. És patètic. De gats, de tot. Hi ha de tot. Jo no sé si un dia s'adinaran a mirar aquest barri, aquest solar, sisplau. Ho vinc demanant fa 18 anys. I això del bus del barri, m'acabo d'enterrar per el senyor Barri. Que si, bueno, ja em diran si això es mou o no es mou, perquè hi ha molta gent, com sabem, que hem fet una plataforma i hem fet de tot perquè aquest bus ho tinguem per portar-nos a l'hospital i al metge de capçalera. I em contestaran perquè el senyor Barri és el mateix d'això. El que ha dit una altra senyora de la carrer Cortada, de quan s'acaba el carrer Cortada fins al col·legi aquell carrer, que ja ho he dit no sé quantes vegades. Fins del 92 no s'ha tocat el seu paviment. Hi ha de tot. I bueno, ja no sé com dir-ho, però mai tinc resposta i mai s'arregla. Res més. Gràcies. Merci. Doncs hi ha dues paraules que han demanat. Dues, tres? Vale. Doncs... Tu has parlat molt. Vinga, que comenci aquest senyor. Bona nit. Albert Alsina, 36 285 051. Bueno, en principi vull donar les gràcies a tots els que estan aquí perquè miren que el barri millori. Jo ja fa 85 anys que estic aquí al barri i veig la manera de que va pujant i es van millorant les coses. I també felicitar vostès per les coses bones que fan i també per acceptar les bronques que reben. En primer lloc, assumpte de barri. Jo fa 5 anys que he demanat un ascensor i estic patint una barbaritat, perquè tinc a la meva escala 4 minusvàlids, com aquell que diu. Tenim unes barreres arquitectòniques enormes. En l'Ajuntament, sí, he enviat diversos informes, diverses coses, però no sé què passa, que quan veuen una cosa que no està massa clara, llavors l'envien a comissió d'ascensors. Comissió d'ascensors, ara diuen, falta ventilació, s'arregla la ventilació. Tornen a passar projectes, gasto. Ara falta llum. Escolta, dieu-lo tot el que falta, ho farem tot alhora, tornarem a posar projectes i mirarem d'evitar gastos i retras. La cosa està d'aquesta manera. Després, el que hi ha és que resulta que ens diuen que hem de deixar un metre de distància de la paret mestra, o sigui, de la mitjanera, fins a la caixa d'ascensor hem de deixar un metro d'espai buit. I a partir d'allà la caixa que ens puja a sobre les escales i hem de derribar part de balcons, hem de fer unes reformes que valen molts quartos, que això, si s'ha de fer així, no ho podrem fer. I jo pregunto, per què a la mateixa carrer Arenys no han respectat aquest metro de distància i han fet l'ascensor
adaptada a la paret mestra a la que nosaltres no en deixen. Per què? Pregunto. O sigui que fa 5 anys que estem lluitant amb el mateix. Tenim 4 malalts, 4 gent gran que tenen 87, 86, 86 també, i un altre que també està de l'esquena que no pot sortir de casa, que estan amb una podria dir, amb una presó particular, perquè no poden sortir. Estan entre 4 parets. Aviam si, per favor, podeu donar una solució a això, perquè la gent s'està fent gran, moriran i no podran sortir ni aprendre el sol. Gràcies. Merci, senyor Alsina. Hi havia l'Andreu que volia parlar, però com que has parlat abans, hi havia 2 persones que no havien parlat. Tu primer. Hola. Sí, bona tarda. Bueno, jo, com us podeu imaginar, parlaré del carrer Iriarte. No? Vull aprofitar sempre aquests consells per deixar la nostra ser molt breu, però sobretot perquè el Fernando crec que no... O sigui, que li quedi, vosaltres crec que a vegades tinc dubtes, però crec que teniu clar el que, com a veïns del carrer Iriarte, en volem. El Fernando és la primera vegada, li vull dir amb ell. Com a veïns del carrer Iriarte, el que volem és que es tregui l'afectació. Nosaltres volem que es tregui l'afectació. Mercè, a vegades sentint-te parlar sembla que el que estem demanant és que es tiri cap endavant això. No, no, no. Nosaltres el que volem és que s'aturi, que es tregui l'afectació. I diem això perquè entenem que ja s'ha fet l'edifici de la Bòbila, s'han fet els jardins, s'han fet les baranes, s'han fet els camins que anem per allà, està tot urbanitzat, ha quedat prou bonic, i entenem que no hi ha cap necessitat de tirar a ningú. ¿Vale? Aleshores, reivindicar aquesta oportunitat que tenim, doncs per dir, el que volem nosaltres és que es tregui l'afectació, tal com vau dir, és a dir, vau dir i ens ho vau dir i ens ho vau dir. Sí, això ens ho va dir amb la reunió que vam tenir amb l'Eduard i la que vam tenir a l'Ajuntament, que Barcelona està molt plena d'afectacions i que faríeu l'afectació que no es pogués tirar endavant, li trauríeu l'afectació. Per tant, si en aquest mandat no hi ha pressupost, i demano alguna informació al respecte, ja no anava ni a demanar de com està el tema, perquè doncs, que es tregui l'afectació. Si aquest mandat no es fa endavant això, que es tregui l'afectació. I us convido a veure a BTV Notícies 73 com es reivindica una vegada més aquesta postura nostra, de nosaltres. D'acord? Només això, gràcies. Merci, senyor Alonso. Hola. Bueno, es una pregunta sobre todo para Eduard. Ahora lo estaba comprobando a ver si todavía se había cambiado o no. El solar que hay en Iriarte, Samaniego Segur, sigue teniendo la calificación de edificable, la 18 con planta baja más 7. Pero evidentemente al lado, en lo que es la plaza, sigue como 6A, zona verde de nueva creación. ¿Este solar ahora se ha urbanizado? ¿Dónde está esa calificación? Esa calificación no se ha cambiado, se ha urbanizado, pero no se ha edificado. ¿Se ha trasladado esa edificabilidad a algún otro sitio del PMUT1? Bueno, el otro tema es el solar que tenemos aquí delante. Me comentabas hace un tiempo cuando te pregunté que la licencia estaba concedida, pero bueno, no había ejecutado el solar que va de Arenys a Fansterrat, el que tenemos delante. ¿Se sabe algo de la licencia? ¿Le ha caducado? ¿Hay alguna posibilidad? Porque evidentemente eso es lo que yo considero una de las prioridades del barrio. Ya no se podrá disfrutar del parking, porque eso ha urbanizado la plaza que tenemos al lado, sin que se haya hecho el parking, pero por lo menos podremos poner escaleras mecánicas con la parte que el promotor ceda al ayuntamiento, se podrán hacer las escaleras mecánicas de Arenys a Fansterrat. Y una sugerencia, por si tenéis la suerte de que en la próxima legislatura volvéis a salir elegidos,
la participación y el PAT se debería hacer como se han hecho en otras ocasiones, al principio de legislatura, reuniéndose con las entidades, presupuestando las partidas, haciendo una proyección de los presupuestos que se pueden tener y así consensuar, en la medida de lo posible, el programa de actuación de los próximos 4 años, no ahora que estamos casi casi a medio de legislatura. Gracias. Doncs les dues últimes paraules, que demanarem que siguin especialment breus perquè ja han parlat, el Lluís i l'Andreu. El meu és molt fàcil, és en referent al pla de barris. Que no volia confondre, ho he demanat abans. No entenc que les escales mecàniques estiguin al pla de barris, tenen que estar al PAM i al PAT. Sí, la mobilitat del barri com una forma d'estudiar. I després m'agradaria que d'aquest comitè o consell de seguiment que hi serem o que hi participarem, les conclusions que finalitzin, una miqueta en la línia del Martí, tinguin 7 línies per firmar. A banda de les nostres signatures com gent que hem treballat, els 7 partits polítics que en aquest moment hi ha a l'Ajuntament de Barcelona, m'agradaria que firmessin tots els compromisos que en aquest pla de barri agafin la gent que estigui treballant en aquest tema. Perquè crec que és l'única forma de que si passen legislatures ningú pugui dir que no ha estat d'acord amb el que hem treballat. Són 7 partits, és molt senzill. Els que heu estat, independentment de lo que penseu políticament, de lo com defenseu la dreta, l'esquerra, el centre o la independència, m'és igual. Però aquestes 7 línies crec que serien imprescindibles a la signatura d'aquest document. Jo solament ratificar el que ha dit el senyor Barrios, en el qual jo no m'he enterat de l'UB15, si volen treure la parada o el que és. Solament recordar que al govern anterior se li va ocorrir el que s'està dient ara, canviar la parada. Vam enganxar 6 autobusos i ens vam presentar a l'Ajuntament. Amb el govern anterior vam col·lapsar a l'Ajuntament. Vull dir, si tenim que tornar, aquesta vegada no seran 6, fotrem 12 autobusos. I farem la força de que aquests veïns que han lluitat i que hem lluitat tots junts per no perdre el que ens ha costat molt tindre. Així que des de l'associació ratificar al senyor Barrios, amb el qual no ho sabia. Doncs acabem aquí amb les intervencions. Solament un aclariment pel tema del pla de barris. Els diners que són disponibles i les actuacions són per fer en aquest mandat. Per tant, no hi haurà perill de si passa mandat, etc. De fet, el que ens agradaria és que aquest pla pogués seguir en mandats posteriors perquè més barris també es poguessin beneficiar, perquè ara això beneficia la Teixonera i a Sant Genís perquè són barris que ho necessiten, però no són els únics i hi ha altres barris que també ho necessiten i estaria molt bé que aquest programa per combatre les desigualtats tingui continuïtat en altres espais de Barcelona. Amb la qual cosa, amb això no hi haurà problema. El que hi haurà problema és per definir i prioritzar adequadament, perquè aquests diners s'han de gastar, o sigui, s'han de pressupostar i gastar en aquest mandat, amb la qual triem molt bé com ho hem de fer perquè les actuacions es pressupostin i s'executin en aquest mandat, perquè els diners estan disponibles ara, no per més endavant. Per més endavant esperem que hi hagi més plans de barris. Únicament això, pels temes perquè han sortit molts temes tècnics. Comentaria també el tema de la nova xarxa de bus. Penseu que ara mateix hi han implementades 14 línies de les 28 que hi han d'haver, amb la qual estem més o menys a la meitat del desplegament de la nova xarxa de bus. Això vol dir que en aquest mandat canviaran aproximadament la meitat de les línies d'autobús de la ciutat i això és un canvi molt gran i evidentment és un canvi per anar a millor, o sigui, un canvi on la resta de línies d'autobús també funcionin amb alta freqüència, estiguin ben connectades unes amb les altres i que cadascú pugui anar com a màxim amb un transbordament des d'un punt de Barcelona fins a un altre,
com a màxim amb un transbordament i amb busos que tinguin... No, no. Un segon, sisplau. No. Escoltem, o sigui, les respostes igual que hem pogut escoltar totes les preguntes. Gràcies. I després, si cal, tornem a obrir un altre punt, sisplau. De fet, farem sessions participatives pràcticament a cada barri de Barcelona durant els propers mesos, perquè pocs barris de Barcelona hi haurà on no canviïn les línies de bus, perquè, com deia, queden per implementar la meitat, ni més ni menys, de les línies actuals, amb la qual cosa, doncs, serà un canvi que ens costarà, doncs, acostumar-nos, no, a la nova formulació, però la idea és que hi hagi millor cobertura i millor freqüència per tot Barcelona, i és la idea amb la que estem treballant. No entro en qüestions concretes perquè, de fet, doncs, com queda una parada o una altra o una línia o una altra, doncs és una qüestió que entrarem en el procés participatiu i de definició, però que tinguem clar que en aquest mandat canviarà totalment la idea de xarxa que tenim ara mateix a Barcelona. Penseu que tenim uns 1.000 autobusos circulant per la ciutat, vale? Pel servei, o sigui, aquests 1.000 autobusos organitzats d'una manera més eficient poden donar millor servei i amb millor freqüència, i això és el que estem treballant amb la xarxa ortogonal. Què vol dir? Que les línies que hem conegut sempre doncs patiran canvis, perquè ara mateix, doncs, pensem, agafem el 51, vale? Però no és com quan agafem el metro, que simplement no pensem si agafo aquesta parada o agafo aquesta una altra, simplement entro al metro i sé que surto per una altra parada que em pot comunicar amb tot Barcelona. La idea de xarxa és que ens passi això mateix amb l'autobús. I ara això només és possible amb algunes línies i amb alguns recorreguts. Queda per implementar ni més ni menys que la meitat. I aquest és un projecte enorme que hem de portar a terme a tot Barcelona, i que vindran les sessions participatives específiques per parlar-ne. Si de cas dels elements més específics de manteniment i altres temes que han sortit, comenteu alguna cosa? Sí, alguna qüestió que ha sortit també, la bòbila, la concessió s'ha fet als anteriors propietaris del solar, que és la família Puigfel. Ara, diguem-ne, són com uns llogaters nostres durant aquest temps per desenvolupar aquest projecte. En referència a les escales de General Mendoza, prenem nota, farem càrrec que estudiïn un arranjament més global en aquell punt, mirarem pressupostos que costa, per poc que es pugui ho tirem endavant. El solar de Santa Gemma 13, tornarem a l'ataque, tornarem a repescar la propietat, i és l'únic que podem fer, és reclamar que ho netegin, si no ho fan, intervenir nosaltres. Això també ho impulsarem. La consulta que feia el José Antonio, acabo de contestar, la consulta que feia el José Antonio, el solar de Iriarte, Segur, Samaniego, continúa con la cualificación de 18, la urbanización que se ha hecho es provisional por el acabamiento, digamos, de toda la intervención de los entornos de la zona Puchuel, volviendo a este ámbito, y continúa con esta calificación. Es el ámbito que tiene la previsión si se tirara adelante la... ¿Eh? No, pero estoy contestando al que está detrás, lo que voy señalando. Y es verdad que es la previsión de edificios, y si tirara adelante la afectación de Iriarte, saben los vecinos que sería el punto de reubicación del edificio, digamos. Un segon. És que acabo de comentar nosaltres els temes. La senyora del final també volia fer algun incís. Esperem a fer tota la resposta, després, si cal, tornem a obrir un torn. Sobre el solar que tenemos aquí delante, digamos, el tutor, por decirlo así, con la etiqueta, estamos en permanente contacto con el propietario actual, que están intentando buscar la financiación para impulsar la construcción de viviendas y que nos puedan habilitar el espacio que quedaría libre para unas posibles escaleras mecánicas. Nos dicen que lo están intentando, creo que nos volveremos a ver en febrero del año que viene, estamos siguiéndolo por si pudiera ser. La cuestión del aparcamiento sigue abierta, también en foro de Pla de Barris podremos ver opciones de si es viable o no la intervención. La obra de Horta Frankels es va entumar a fer-la, perquè, com ha dit la regidora, s'heredó, digamos, però no coarta lo otro.
Sí, de fet, sobre el que es comentava de la participació en el pla de barris, i de fet, fins no fa gaire teníeu els tècnics del pla de barris al darrere, que precisament ara ja no, ja fa estona que han marxat perquè no els obliguem a que es quedin tot el Consell de Barri, però la idea és que tot això es faci de manera molt conjunta amb els tècnics, amb els experts que estan participant en el tema del pla de barris, i de fet nosaltres mateixos intentem a les reunions, o sigui, no en aquestes, no, que és una reunió doncs política de donar rendiment de comptes, que és precisament el que ens correspon, no, com a equip polític del districte, però les que són més reunions de treball, és habitual que ens acompanyi doncs el tècnic referent en el districte d'aquestes qüestions, i de fet doncs en molts dels temes, tant del pla de barris com de reunions específiques, no, de treball d'un tema concret, doncs ja ho fem així també per facilitar-ho, perquè no hi ha millor manera, no, que el propi tècnic doncs pugui veure l'espai in situ i una mica rebre els inputs també de la gent que està participant. No? Esperem que aquesta elaboració col·lectiva de les polítiques i dels projectes, no, en el pla de barris, doncs sigui profitosa, perquè precisament, i de fet comentaves tu algun exemple, no? O sigui, quan parlem d'implicació de les entitats també parlem en això, o sigui, també parlem d'això, no només de la implicació a l'hora de donar opinió, que és important, sinó la implicació en l'elaboració i en la gestió, perquè si volem fer projectes duradors, no, i que tinguin una continuïtat, o sigui, que aquests diners que ara posem siguin la llavor d'algú que pugui fructificar més endavant, no poden ser únicament uns diners que nosaltres com a administració deixem aquí i es gasten, que també, perquè hi ha actuacions que s'han de fer així i és important que es facin, però també és important que puguem tenir diners disponibles per donar l'empenta a un projecte, no, que pugui ser una qüestió inicial, i que aquests diners doncs ajudin a tirar-lo endavant i que sigui un projecte que tant de bo doncs pugui continuar més endavant amb el recolzament de les entitats i ja sense aquesta qüestió econòmica. Doncs precisament per això és un pla de barris, perquè nos estrujemos todos mucho las neuronas, i busquemos cuáles pueden ser esos proyectos que pueden durar más a largo, precisamente con la colaboración de las entidades. Jo no sé si volies comentar alguna cosa tu també, Pau. Sí, jo, agafant això últim, de fet jo crec que ja és mostra de més o menys com hem anat treballant el fet de, per exemple, el local, no? Vam venir amb un mapa buit i una visita allà quan no hi havia ni llum ni res, quatre columnes al mig d'un local, i hem anat construint, i a les sessions han vingut els arquitectes i han sigut qui han anat conduint el debat, i per tant jo crec que aquesta és una mica la línia que hem de seguir tenint. Després, les reflexions del Consell de Barri, jo, a mi no em traieu la meva taula de vendre notes, però el tema de fer rotllanes o de fer sessions més d'una altra manera, totalment d'acord. El que passa que aquí tenim un inconvenient, que és el volum de gent que ve a un Consell de Barri. Aquí en Rotllana no cabem, i sí que la Rotllana permet que tothom es vegi, que no sé què, i que tothom pugui intervenir i estiguem en condicions d'igualtat. Hem baixat a baix, però sí que podem seguir avançant. Jo el que us diria és, parlem-ho amb el marc de la comissió de seguiment, que és qui una mica prepara el Consell de Barri. De fet, nosaltres, quan vam fer el primer Consell de Barri, just fa un any, una de les propostes era poder fer grups, però aquí tenim un impediment important, que és el volum de gent que som, però en tot cas, si es treballa bé i es prepara bé, pot ser més profitós si treballem per petits grups o si ho fem d'alguna manera que no sigui el format habitual. De fet, jo també dir-vos, nosaltres que anem als 12 consells que fem als 12 barris del districte, també és un dels consells on més intervenen entitats o col·lectius per explicar punts de l'ordre del dia, que no és només l'Ajuntament explica i la gent fa preguntes, sinó que surt l'Andreu i explica no sé què, surt el Toni i explica un projecte propi, a l'últim veu sortir, em sembla que algú de joves, explicar el tema dels horts, i vull dir que també, com que nosaltres anem a tots, diguem, també posar-ho en valor al Consell de Barri de la Teixonera. Després, el tema del PAT,
des de que els governs estan en minoria, diguem, i per tant des del mandat anterior, el PAM es va aprovar a l'octubre i estem a novembre, per tant no és que estiguem anant molt més enllà del que es va fer fa 4 anys. Sí que és cert que s'ha tombat l'aprovació inicial del PAM i ara hem de veure com evoluciona, ho hem explicat a l'inici, era el primer punt de l'ordre del dia, ja ho hem explicat, però en tot cas que tampoc estem anant molt més enllà de temps que fa 4 anys. I el tema de l'ascensor, no sé, com és algú de l'ascensor? El tema de l'ascensor, que just se'n va. És igual, ho mirarem, perquè sí que és, nosaltres tenim aquí unes notes del Departament de Llicències i d'Inspecció i el que hem d'intentar és veure, no, que dic que ho mirarem, ja tenim la nota i ja vam demanar informació sobre el tema de l'ascensor i estem darrere d'aquest tema per mirar si es pot instal·lar l'ascensor amb la garantia que es compleixen totes les normatives i per tant que ja tota la seguretat està complint-se, que segur que podem trobar la manera. Això, que ho mirarem i contactarem amb vostè per mirar com ho resolem. I jo em sembla que no hi havia res més. Obro un altre. Jo, com que ja hem anat obrint... Sí, per això, que ho mirarem. Com que ja hem anat obrint torns, si... i és molt tard, si algú té alguna cosa més a dir... Si no ho diem, vale. No, però això no és, no ens anem aixecant i veniu i anem fent aquí un passe, si algú té, sí, bueno, com tot el que hem parlat les últimes diverses hores. No, un segon. Si vol tornar a parlar, jo estic dient que si algú vol tornar a parlar, que en tornem a parlar, però no ens aixequem i passegem per la sala perquè hi ha diferents persones que també estan volent parlar. Aleshores, Pau, no Paulo. El seu tema és important, igual o més que la resta de veïns i veïnes que també tenen temes i per tant jo l'únic que estic intentant és endreçar una mica el debat. Aleshores, qui vol intervenir? I ja sí que faríem un torn tancat. Hi ha aquestes dues senyores, el senyor Barrios i el Antonio. Pues ho fem, mira, comencem per allà al final. Aviam. El senyor que m'ha dit que tornarien a demanar que es renti el solar aquest, a qui el demanaran? Al propietari, però si ja s'han fet totes les proves pertinents i és un espai públic, ja ho ha fet l'anterior govern. I han fet totes les proves de procés legal i ja sabem que no ho renta, perquè el senyor propietari no està a Barcelona, no viu aquí. I si l'anterior govern ha començat a netejar-lo i ja s'ha acabat el mandat i no han terminat, suposo que vostès són els que han de fer aquest netejament. Per això preguntava a qui li demanaran una altra vegada que no neteixi. Si són vostès els que han de fer-ho, sisplau. D'acord, gràcies. Passem aquí davant. Hola, bones tardes. Mira, la mi pregunta és la de sempre, que ja... Quiero información sobre la calle Iriarte. El vecino se ha quedado a medio, no lo habéis acabado de contestar. Quiero saber qué planes hay, porque llevamos afectados 40 y pico de años o 50 y estás así. No puedes hacer obras, no puedes hacer esto. Decirnos si se levanta la afectación y si no se levanta, que no sería mi gusto, porque yo me estoy muy a gusto allí, sería... dónde nos vais a colocar y qué vais a hacer, o a ver qué movimiento tenéis, porque oye, esto es desesperante. D'acord, gràcies. Aquí el senyor Barrios. No hace falta micrófono. Sí, que sí se grava para el vídeo. Sencillamente yo quisiera una respuesta más concreta, porque has hablado en general. Has hablado en general, pero yo quiero la concreta. ¿Dónde quedará ese autobús? Porque en sí, en las redes sociales ya has marcado en la plaza Comit, que quedará el V15. Ahora no sé lo que has comentado, porque no me he enterado. Anularás muchos autobuses, pero ¿y el nuestro? La parte esta nuestra, es la que más nos interesa porque es la que más hemos luchado, francamente. Y no hay que andar por rodeando, sino que hay que hablar...
punto por punto y nada más. Y es usted la responsable o la que lleva el transporte de Barcelona. Moltíssimes gràcies. I allà darrere fem la última. Que yo no sabía lo del autobús, el V15, parece ser que bueno, en principio se va, no sé si se va a anular, no se va a anular, pero es que hace poco más de un año que se revirtió el sentido de una calle que alguien con muy buen criterio por temas de medio ambiente y por temas de movilidad era una entrada al barrio y por criterios exclusivamente, no sé cómo llamarlos, pero de TMB, que seguro que más de un minuto no se gana cuando la frecuencia de paso de los autobuses, con todas las medidas que se han hecho, pasa de 13 km por hora a 12 km por hora, con todo lo que se ha ganado, y ahora vuelve otra vez a eliminarse ese autobús, esa parada, con todo lo que ha costado volver a nivel económico y el trastorno para el barrio, volver otra vez a revertir la situación, cuando desde aquí dijimos que eso jamás se tenía que haber hecho. O sea, ¿nos estáis dando la razón ahora? Bueno, es alucinante, de verdad. Eduardo, tú sabes perfectamente que en la administración no hay nada más definitivo que algo provisional. Y muchas veces pasa. Yo me acuerdo en una reunión, cuando estaba, creo que era Inma Moraleda, con Jordi Sisquella, el gerente, sobre esa plaza de Iriarte, que estábamos hablando, como asociación de vecinos, diciendo, pero a ver, la bóvila, este plan, ni siquiera estaba delimitado como está ahora. Era una cosa totalmente diferente. Pero en ese espacio se iba a edificar. Pero se iba a edificar en ese espacio a la vez que las máquinas estaban trabajando en urbanizarlo como plaza, como zona verde. Y nos quedamos de piedra en aquella reunión cuando dijimos, pero ¿vais a promover un edificio aquí donde ahora mismo se está haciendo una zona verde? Y dice, sí. Total, son 15 millones de pesetas, el chocolate del loro. Bueno, vemos que los gobiernos van cambiando, pero hay cosas que no cambian. El dinero público hay que mirarlo muy bien, hay que planificar con todas las consecuencias el futuro de las cosas. Ahora no me vale que, bueno, que en un futuro, pues sí, se puede revertir la situación y lo que ahora nos hemos gastado aquí al lado, se puede hacer el aparcamiento que tanto demanda el barrio, que sí que se puede hacer. Se puede hacer y seguro que es viable. Y más ahora que el ayuntamiento quiere quitar prioridad al coche, pero en algún sitio hay que ponerlo. Vamos a ponerlo debajo, en el subsuelo, aprovechando el desnivel. Vamos a hacer algún tipo de ayudas, vamos a hacer algún tipo de promoción, vamos a hacer 20.000 historias. Pero no volvamos a gastar el dinero de nuevo, porque esa plaza ha costado mucho dinero urbanizarla. Ya sé que es una herencia de la anterior regidora. Pero bueno, ya para acabar, el tema de los afectados que están aquí. O se afecta o se desafecta. Pero lo que no se puede hacer es tener a unas personas afectadas y quitar la única posibilidad de que no se muevan del lado de su casa, que es el edificio este de planta baja más 7 que me he referido antes. Ya sé que no se ha cambiado la calificación, pero vuelvo a repetir que cuando se hace una cosa provisional muchas veces acaba en definitiva. Por favor, dad una solución a este tema, porque no se puede estar 40 ni 50 años sabiendo que no puedes tener un destino. Por muchas razones, ya no hablo de la económica, que también es muy importante, pero la inestabilidad que genera en esa vida, vamos, es que una administración pública, se lo dije a la regidora, a la Francina Vila, y le dije que eso era exclusivamente una opción de voluntad política y de voluntad humana. Vamos a ver si ahora que hay un gobierno, en teoría, más sensible, que lo demuestre con hechos, y estas personas, pues, evidentemente tengan lo que se merecen. Gracias. Hay una expropiación muy cercana a los desahucios, y los desahucios es algo por lo que lucháis. O sea, expropiar a la gente es casi desahuciarla. Vale, doncs, pleguem aquí i donem una mica resposta a aquests últims temes que han sortit. Una mica aclaracions, perquè tots són temes que ja hem contestat. Sobre les afectacions, evidentment entenem que els veïns doncs no vulguin marxar, però s'ha dit les afectacions o se les afecta o se les desafecta. Pues así llevan 40 años. Ya me gustaría, ¿no?, que de hecho estas afectaciones se hubieran o bien ejecutado cuando tocaba
o que no se hubieran extendido en el tiempo todo eso, porque esa situación de inestabilidad o de provisionalidad no es de recibo que dure décadas. Precisamente por eso las afectaciones urbanísticas son una prioridad en este distrito, porque como he dicho tenemos más que en ningún otro. Nosotros lo que vamos a intentar hacer es aquellas que tengan que ejecutarse, evidentemente que se realojen en un espacio lo más cercano posible. Y en este caso, concretamente con el de Iriarte, pues es muy posible porque hay pues una reserva de suelo allí mismo, ¿no? Para poderse ejecutar. Nosotros, o sea, yo entiendo que vayan preguntando en cada consell de barri, pero lo hemos dicho muchas veces, cuando tengamos información definitiva de si pueden ejecutarse esas afectaciones, los primeros en saberlo van a ser los afectados, no ningún consell de barri. Obviamente lo seguiremos hablando aquí porque es una cuestión colectiva, pero ya hemos contactado con ustedes en más de una ocasión, el problema está perfectamente localizado. Y en cuanto sepamos algo, serán ustedes los primeros en saberlo. No estamos hablando de un problema sencillo. Si lo fuera, no se hubiera mantenido durante 10, 20, 30 o incluso 40 años. Nosotros intentaremos solucionar algunas de las afectaciones durante este mandato. Lamentablemente, ojalá se hubieran solucionado antes, pero no es así, por lo que nosotros intentaremos solucionar algunas. Sobre los temes de mobilitat, no hem entrat a parlar de qüestions concretes perquè encara no hi ha una proposta tècnica per sortir a participació de tota la nova xarxa de bus a Barcelona. Això ara mateix s'està avaluant i s'està construint tant amb els tècnics de mobilitat com amb els tècnics de TMB. Quina és la millor forma de reorganitzar els 1.000 autobusos que tenim circulant per aquesta ciutat en tota una quantitat de línies que, com sabeu, són hereves de les antigues, dels antics desplaçaments en tramvia que es feien i que no tenen un caràcter de xarxa per convertir-la en una xarxa eficient com la del metro? Doncs això encara no hi ha una proposta tècnica. No hi ha una proposta tècnica definida. Ho sabré jo, que sóc la regidora de mobilitat i encara no hem tancat la proposta. Hem fet una primera proposta amb el pacte per la mobilitat i durant els mesos de desembre i gener, esperem, no? Arribar aquestes dates, no? En aquest districte segurament ja serà de cara al gener, doncs hi haurà la participació no de la UB15, sinó de la meitat de les línies de Barcelona que canvien de lloc durant aquest mandat. I això no és cap caprici, sinó que és la manera per reorganitzar-les de forma més eficient i que tothom tingui una parada a prop i que tothom tingui un bus que pugui passar en un interval de 5-8 minuts. Perquè ara mateix el que tenim és una superposició de xarxes. Dues xarxes que estan funcionant cadascuna a una velocitat diferent i cadascuna a una freqüència diferent. I la nova xarxa només funcionarà del tot amb totes les seves potencialitats i amb aquesta freqüència que diem de 5-8 minuts quan estigui desplegada al complet. Per això precisament volem accelerar tot el procés d'implementació de la xarxa ortogonal i acabar-lo durant aquest mandat. Ens queda ni més ni menys que la meitat de les línies i a més són les que més han de variar el seu recorregut, perquè si ho sabeu, ara mateix la xarxa de bus, doncs és diguem, no se li pot dir xarxa, és una mica com un plat d'espaguetis, no? Que estan tots junts i que una persona es coneix la seva línia. La idea és que la xarxa sigui clara, nítida, recta i que tothom des de qualsevol barri i des de qualsevol punt de la ciutat tingui un bus a prop que el porti a qualsevol altre punt de Barcelona com a màxim amb un transbordament. I és el que farem amb aquesta proposta. I ara mateix encara no hi ha una proposta tècnica per sortir a participació i és el que estem avaluant en aquests propers mesos. Esperem, no?, que més o menys sobre el mes de gener, jo crec que en aquest districte serà més aviat cap al mes de gener, doncs tinguem aquesta proposta. Però és que ens ho fiquem al cap, que canviaran moltes línies i això ens pot suposar un trasbals inicial perquè estàvem acostumats a una manera de moure'ns, però canviaran no per caprici, sinó per tenir una xarxa millor, més connectada i amb més freqüència.
Que sí, que sí. Esperem a gener que hi hagi la proposta i ens discutim en base a la proposta. Ara mateix és que no hi ha cap proposta. No hi ha cap proposta. No sé si hi ha algun tema més. Jo, el tema de... Un segon, no entrem a fer especulacions perquè si estem dos mesos parlant de l'V15, el 19, el no sé què, lo bajaran abajo i no sé quantos, l'únic que podem fer és tots plegats enfadar-nos en base a una cosa que ningú sap perquè no existeix a dia d'avui. Per tant, jo el que us dic és, a mitjans de gener aproximadament hi haurà una sessió participativa i si n'hi han d'haver més i d'això ja buscarem més dates, esperem allà ho avaluem amb una proposta tècnica que estigui sobre la taula i que pugui ser criticada i millorada, però esperem que hi hagi una proposta, perquè ara estem parlant de si bajamos el 19 i no sé què, quan no hi ha res de tot això. Un segon. No, vaig a contestar a la senyora, perquè ja hem parlat molt d'això. Si s'ha entès perfectament, jo el que estic dient és que ens esperem dos mesos. Vale, pues como él es conductor de línea y sabe que habrá cambios en el bus, pero no hay una propuesta concreta, hay una propuesta genérica de implantar una nueva red de autobuses que sea más eficiente. Pues si está entendido perfectamente, entonces déjame el tema. El tema es que en enero habrá una propuesta técnica sobre la cual podremos hablar, pero ahora estamos hablando sobre la nada. Y a la señora Ana... que parlava del solar. El solar de Santa Gemma és privat. El solar de Santa Gemma número 13 és privat. El que es va fer a l'abril del 2015 va ser una execució subsidiària, que és quan l'Ajuntament, després de fer diferents requeriments a la propietat privada, executa una actuació que en principi l'Ajuntament no hauria de fer perquè el deure de mantenir net un solar no és de l'Ajuntament, sinó que és del propietari del solar, és a dir, l'Ajuntament s'encarrega dels solars municipals i dels privats s'encarrega cadascun dels propietaris. El que es va fer a l'abril del 2015 és, vist que el propietari no acomplia les seves obligacions, l'Ajuntament va intervenir. Ara ho repescarem, però que quedi molt clar que aquest solar no és municipal, no és públic, és un solar... No, un segon, sisplau. Fantàstic. Jo estic intentant donar resposta a una senyora que està allà que ha fet una pregunta molt clara, que era si el solar és públic o privat, perquè semblava que, com que l'Ajuntament va fer una intervenció, semblava que era públic, i no. El que va fer l'Ajuntament és fer una intervenció subsidiàriament, assumint una responsabilitat que no és de l'Ajuntament, sinó que hauria de ser del propietari, que com que no estava complint amb els seus deures, l'Ajuntament actua per el benefici, diguem, del benefici públic, el benefici de l'entorn. Revisarem, però que quedi molt clar que la titularitat no és ni molt menys pública. Doncs vinga, són ni més ni menys que ja passa de les 10:30. Crec que és hora que marxem a casa. Moltes gràcies per la vostra presència tots i totes en aquest Consell.